Benvinguts, nois i noies, a un programa en el qual ens teniu el Catajocs, el Pula Tejana i un servidor en el qual parlarem de moltes coses i a vegades de res i que espero que us agradi i desitjo que us agradi. Per començar, tenim aquí al meu cantó dret el Catajocs, en Guillem. Com estàs, Guillem, tio? Bé, què tal? Bona tarda. Aquí estem. Et veig fora de lloc, tio. Has fet... Més a l'esquerra tenim el Pulga Tejana, en Toni. Què tal? Gràcies. Com estàs, tio? Seria esquerra, però dreta de la pantalla. Jo no? també ho he pensat, però m'he callat. Perquè tu estàs a la dreta i jo estic més a la dreta, més a l'esquerra. Exacte. Bueno, dona igual. Soc dislèxic. Hem començat molt bé. Super. I així aquest directe no podria ser possible sense tenir la roba per recollir. I a part d'això, volem dir-vos que tenim un convidat final. Nosaltres anirem parlant de les nostres cosetes que vagin sortint i al final pues, tenim un convidat que entrarà en directe i també ens explicarà una mica la seva vida. No? De què parlarem? Bueno, parlarem del que ens sorgeixi, és a dir, de videojocs, de cinema, jo què sé, còmics, pop, cultura pop, música, tot el que ens apareixi de la titola, doncs estarem parlant d'això. I que res, que som ja tres homes molt fornits i molt grans i amb coneixement, així que bueno, si voleu podem començar preguntant-nos què hem vist darrerament. No sé, ja que tinc el Catajocs a la meva esquerra-dreta, bueno, és igual. Què has vist, tio, últimament, que t'hagi molat? Doncs jo, a l'esquerra dreta teva, a veure, què he vist? Mira, em va recomanar el Pulga, què passa? Per l'esquerra dreta? Sí, això. Em va recomanar el Pulga... Un moment, passa? Perdona. Provo a veure si s'escolta la música, si se sent la música, pujo la música, a veure si la gent ho sent. A veure si se sent en el directe. Perdona. Provo a veure si s'escolta la música, si se sent la música, pujo la música, a veure si la gent ho sent. A veure si se sent en el directe. No, oi? No, igual. No, perquè ja sé per què no. Vale. No se sent. És un programa pilot, ja no cal que ho aclarim, no? Ho posava el títol. No se sent perquè, clar, estem compartint la càmera, el meu so de la càmera. Ara he caigut. Bueno, és igual. A l'any proper tindrem música, Que sí? Estem formant... Merci per la subruli, tio. Bueno, va, explica, Cata, tio. No, res, que sabeu que m'agrada molt. Calla la boca, hòstia, ara parlo jo. Mira, no, home, no, que és que, joder, que ja m'has introduït 2 vegades. Què t'ha introduït? No, res. A mi m'agrada molt una sèrie, The Office. La millor sèrie. Bé, la versió britànica no m'agrada gaire, la veritat és que m'agrada gens. I, bueno, jo això no sé si ho vaig descobrir el 2006 per primera vegada, i les dues, tant la britànica com l'americana les vaig deixar de banda, l'americana la primera temporada, i ja molts anys després, i per el coneixement d'una persona, vaig començar a veure The Office perquè aquella persona que era molt bé, perquè tenia sempre tota una imatge muntada a internet entorn al Michael, el protagonista, bueno, una mica el protagonista de The Office, i bé, vaig dir, vinga, va, aquest tio és divertit, fica molts gifs, els gifs del Michael eren divertits, dic, aquesta sèrie s'ha de veure. Ho provarem, alguna cosa em devia passar a mi. I és veritat que la primera temporada era molt dura, a mi m'agrada, però era diferent. Sí. És un humor que no te l'esperes. Això de quedar en ridícul, no? Jo saps què recordo de The Office que em vaig sobtar? No era la primera sèrie que ho feia, però ara no recordaria en aquell mateix moment una altra sèrie que ho fes, però vull dir, les sitcoms o aquestes sèries de comèdia de situació, aquestes sèries normalment tenien riures enllaunats. I sembla una tonteria, però el riure enllaunat et provoca seguir una mica el gag i que t'entri. I quan no hi havia, aquesta sensació més d'estar gravat com un documental i sense riures, a mi em sobtava. I The Office, la veritat és que és una sèrie que és increïble, que a mi m'encanta, que m'agrada el Michael, però fins i tot m'agrada bastant, que hi ha gent que això ja ho critica. Jo quan va marxar... Ostres, com es diu el prota? Bueno, l'actor. No, igual, el Michael, el personatge, però l'actor... Steve Carell. Aquest. Doncs, els que vam sortir després, que va haver-hi també un actor famós de comèdia, però tampoc recordaré que surt a Resacón i totes aquestes pel·lis... Bueno, que n'hi ha algunes molt lamentables. Però surt un que és molt divertit, també. Em sembla que ho fa bastant bé, la veritat.
I després fins i tot hi ha un moment que no és que hi hagi un jefe que destaqui, no? Però bueno, m'agrada molt, i això ho teniu com a referència, em va dir el Pulgar. El recomano Parks and Recreation. I bé, al principi dius, bueno, m'ho ha recomanat el Pulgar, ja ho veuré. Això jo sempre ho faig amb les recomanacions. Mira, hòstia, si tenia imatge i tot, joder. Molt bé. I he vist 3 temporades. He vist 3 temporades a l'HBO. Crec que ha estat a l'HBO. Sí, HBO. Les aplicacions vaig canviant i al final també em perdo, però diria que potser no és tan increïble potser com The Office, però està molt bé. M'ho estic passant molt bé. Val? I res, he deixat de veure perquè jo miro molt en versió original, en versió doblada. Jo ho faig molt en versió doblada. És estrany que jo vegi alguna cosa sense doblar. També per un tema filosòfic, dona igual, no ja cuento ara. I tenen, crec que a partir de la 4ª o així ja no està doblat, o estan doblant. No, encara no, sí. Que t'ho va dient. I estan, està aprovat tots els doblatges i ho faran. Llavors, jo estic amb la 5ª, Jo estic amb la 5ª ja. Tu sí que ho veus doblat? Sense doblar. Sí. És que jo vaig començar veient-la sense doblar. Bueno, és que l'han doblat fa poc, clar. Sí, per això jo me l'he tornat a empassar tota des del principi doblada i quan he arribat a la 4ª he continuat perquè és que... I t'asseguro que t'encantarà, Ja de tot. El prota aquest, el del bigoti, hòstia, és boníssim. El Ron Swanson. El Ron Swanson, sí, aquest és molt bo. Bueno, són divertits bastant tots. Surt el Chris Pratt. Sí. És veritat. De fet, jo veia molts gifs també del Chris Pratt i era d'aquesta sèrie, no? I jo no ho sabia, dic, això d'on surt? La cara que fa. Sí. Però no l'he vist avançar tant encara, el tio, O sigui, ja sortirà, perquè crec que aquell gif no l'he vist encara. Però bueno, estic fins i tot expectant a que surtin els gifs. De fet, amb The Office em va passar, Vaig veure molts gifs i a mesura que anava veient la sèrie, sortien els gifs i sembla que no, però té màgia. Està bé, és divertit. I bé, no sé, a veure un moment, no sé si us dic tot el que he vist, ja aniré definint després. Jo dic que surten altres mítics. Surt la Lucy Lawless. Home, Xena. Xena Guerrera, exacte. I el Rob Love, que és el que li va quedar molt l'atenció al Catajocs. Sí, és brutal. És molt bo. I si t'has fixat a la imatge, és de les noves temporades i encara hi surt. El veus aquí al darrere, o sigui que... Bueno, té pinta que és un personatge que triomfa. Té pinta. Sí, no. L'alçada en castell jo ho té... Sí, s'hi quedaran. I jo també, és que la vaig enganxar per casualitat, allò, tothom deia, hòstia, és que Parks and Recreation, tothom la recomanava i em va passar això, vaig enganxar-la, però ja fa molts anys i la vaig deixar perquè, mira, altres coses. I quan la vaig reprendre, vaig veure que estava en castellà i dic, hòstia, doncs mira, la començo per enganxar-la, i va ser quan el Catajocs també s'hi va fotre. I és molt bona, molt bona. Mestre Tites, la documentació és que jo no tenia ni previst parlar d'això, fins que d'aquí molt temps l'hagués vist sencera i em sapigués, tots els intríngulis, però m'han parat un parany, no passa res. M'agraden els paranys. Hola! Sí, no passa res. Això és una xerrada així, en plan, no era aquest surt aquí, no sé què, aquell actor que es deia no sé què, el que feia de... Ja està, no passa res. Perquè és boníssima, X, sí, és una passada, és molt bona. Arrested Development també, Arrested Development és també molt bona, excepte l'última que van fer, que van voler acabar-la i va ser quan se la va quedar a Netflix i és un fàstic. Jo tenia entès que hi havia hagut una pausa, Sí, passen molts anys. Passen molts anys, sí. Hi ha alguns actors que n'hi tornen. No, és que a més Netflix la va comprar i van dir, acabarem la sèrie, volem acabar-la. I van fotre aquest bunyol que és una peste. Realment no valdria la pena haver-ho fet. I Brooklyn Nine-Nine també està molt bé. Ui, tant. Sí, no, aquestes sèries que han esmentat estan molt bé. Jo només he vist una part de Brooklyn, així que no puc ni parlar. Hòstia, doncs és molt bona perquè la primera temporada potser és la pitjor. Sí, Brooklyn Nine-Nine només fa que pujar, pel meu gust. Sí. Cada vegada els personatges milloren més i es desenvolupen millor i és que agafen un carisma brutal. Fins i tot el prota, que jo al principi li tenia una mica de mania... Jo no l'aguantava, tampoc. És molt histriònic i fa un humor molt idiota i no sé què. Ostres, i a partir de la segona ja no pots estar sense ell. No sé si és comissari o jo els rangs no me'ls conec, la veritat, però el jefe que els hi posen a una comissaria, sí, que és negre i homosexual i tal, és boníssim. Com es diu, tio? Seria la contrapartida del Ron Swanson, gairebé, una miqueta.
Però Sí, un vol exacte. treballar molt i l'altre no vol treballar res. L'antítesis, Sí. Bueno, mira, el del Burritos ja agrada des del principi. A mi no. Mira, doncs el prota surt al Parks and Recreation. Ah, calla, que sí que vaig arribar, això. Sí que vaig arribar i vaig dir, hòstia, és que estan tots... Aquesta gent es coneixen tots, tio. El tio no para de cridar, és aquell, el guardaboscos, que no para de cridar, està sempre parlant. Hòstia, és El perso ja era histriònic allà. Sí, està molt bé. Jo Parks and Recreation us la recomano moltíssim. I la Brooklyn Nine-Nine em falta per veure l'última temporada, que van estrenar. El Capitán Holt. El Capitán Holt, és veritat, tio. Encara ho diu el Lequidrell. Molt bé. Bueno, què més has vist? O què més vols destacar? No, destacar. Jo a vegades veig coses que són una merda, però que no són tampoc tan dolentes. Llavors, a mi m'agrada, per exemple, si esteu a Netflix o teniu Netflix, hi ha una pel·li que m'agrada molt, a mi m'agrada moltíssim, que és Kate. És una pel·li tipus d'acció com podria ser un John Wick, però en el protagonista és femení, és la Mary Elizabeth Winstead. Això jo ho vaig recomanar en un directe dels meus, ho dic perquè alguns aquí potser diran, tio, joder, mira més pel·lis, no? No, però és que no fa tant. I, de fet, com que m'agrada el gènere, perquè és un gènere que m'entra bé, que és maco, que jo no li busco tampoc que sigui verosímil, que hi ha gent que diu, és que no s'agafa per enlloc. Dius, bueno, és que no és ni la gràcia de la història d'aquestes pel·lícules. Jo crec que la gràcia és el procés de veure unes coreografies d'acció ben parides, una edició, un muntatge, una cosa més tècnica, no? Però no és tant el fet de la història en si. Em va agradar, no tant, però ho vaig passar l'estona amb Anna, que és del cinquè element, home. Ara no em surt Jean-Luc Besson. Aquest, el Luc Besson. Sí, aquest. Que tu t'agrada. Bueno, el professional m'agrada molt. Sí, al principi estava molt bé, sí. A mi hi ha algunes que no... Sí. A mi m'agrada tota. Home, Lucy és molt dolenta. No parlo de León. León és un pel·lículon. Val. Lucy és una castanya. Sí. A més, és que sembla... I Valerian. També és bastant... Sembla la Scarlett Johansson, quan està a Lucy, i està veient com les dades, que diu, ¿qué haces? I diu, estoy viendo los datos. I comença... Super sobreactuat, i jo, però... No li han dit, jo què sé, saps? O sigui... No sé, o com mira l'infinit o així, no, és com que estic llegint així. Com... Això no ho feia ni quan era el robot aquella... Sí, la IA de la pel·li del manga, no? Sí. La Joaquin Phoenix, dius? No, home, no. La Joaquin Phoenix no és bella, ella. Per això. No, la que fot ella de l'anime aquest que va fer ella. Ghost in the Shell. Ghost in the Shell. Home, però la pel·lícula, la versió americana de Ghost in the Shell, que està malament, la trobo molt millor que Lucy i que tot plegat. No, que sí, però dic que ni aquesta tonteria de fer els ulls ho feia allà, que la tia era més cyberpunk, saps? Vull dir que era una cosa que... Però bueno, no, horrible. Jo Lucy tampoc no la recomanaria. Jo Lucy la recordo poc, la veritat, i si he de dir alguna pel·lícula dolenta d'aquest home, la de Valerian, als 20 minuts, estava realment passant-ho molt malament, i jo estava al cinema i vull dir, va ser molt dur. Això ho he dit també, però és que de bo, o sigui, és una tortura. Aquest és el problema, que estaves anant al cine veient això, tio. No, clar, que ho pots parar i dir, mira, la merda. Clar, jo la vaig veure des de casa, mentre feia altres coses, i dic, pues no està tan malament. No, està fatal. Està fatal, tio. Home, és que jo tenia l'esperança, perquè el còmic de Valerian em cridava moltíssim l'atenció, em quedava moltíssim, o sigui, em va semblar molt xulo. Clar, és de la seva època, és dels anys 70, em sembla, o 60-70, és un còmic antic. I el que va voler fer el Besson va ser adaptar-ho com si fos una miqueta al cinquè element, amb l'èxit que havia tingut el cinquè element, i va afegir tanta merda que és que no hi havia per agafar-ho. No, és horrible, I el protagonista és que no encaixa per res. No, però a més hi havia un CGI també molt exagerat. Sí. Els paisatges o les panoràmiques encara, però hi havia personatges animats que no pagaven, no quedaven creïbles, no? I era molt grotesc. O sigui, jo vaig veure una pel·lícula molt sobrecarregada d'aquests efectes i de diàleg. Hi havia moltíssim diàleg i xerrameca, no? Bla. Hòstia, a mi això em carrega molt quan hi ha molt diàleg. A mi em va recordar una mica per l'estil i el cromatisme de John Carter de Marte. Hòstia, el John Carter de Marte m'agradaria molt més que Valerian. Sí.
A mi és que jo ja, la John Carter de Marte em va semblar, o sigui, ja estava dient, vaya xusca que era, i com que la vaig veure al final vaig dir, pues mira, pues encara es pot empassar, no? Encara es pot empassar, és el que jo vaig pensar, sí. Sí, perquè és que ara jo dic, vaya merda que m'empassaré. Quan la vaig veure al final vaig dir, va, pues mira, passa l'estona, no està malament. Sí. Exacte. És que aquesta sí que la vaig poder veure com si fos en regressiu, perquè també és un còmic molt antic, no? És un còmic també dels anys 60, així, com que era molt més futurista, i em va traslladar ja, perquè em sembla que el personatge protagonista ja era d'aquella època, que sí? El tio havia viatjat a Mart, però era de l'època victoriana, el 1800 i pico, i això encara m'encaixava una miqueta millor amb el tarannà del personatge, però la pel·li també és una xusca total. Però no tant, no? No tant com Valerian, clar, no tant com Valerian, però bueno... Jo també m'estic trobant moltes vegades que baixo molt el llistó, perquè bé, jo sóc de l'opinió que hi ha molta producció, estem saturats, es fan moltes revisions i versions d'altres coses i, hòstia, hi ha un punt que no gaudeixo tot el temps que passo veient pel·lis gaire, Em costa trobar coses que m'agradin. Però bueno... És el que vam comentar, que tenim molts inputs, tenim molta cosa per veure, moltes coses que anem enganxant i al final no ens saturem a veure una cosa pendents del que estem veient. I a vegades hi ha sèries que estan bé d'inici i no les acabo perquè després tampoc acabo veient un desenvolupament i una cosa que m'enganxi tant com per tornar a veure. Em pensava, a aquesta època el boom de les sèries, ja no és el boom de les sèries, és el de les plataformes de streaming, però quan van començar amb l'Os i aquestes coses, no sé, parlo de fa 17, 18 anys ja, no? No sé quan estic parlant. Sí. Jo recordo que, hòstia, veies les sèries i et sobtava que estaven molt ben produïdes, cosa que ara també passa, però no n'hi havia tantes. I el temps el podies gestionar per veure-les totes, no? A vegades fins i tot deies, hòstia, m'espero que estiguin totes les temporades. Jo ara realment, alguna sèrie em passa, però moltes, la majoria no. I fins i tot les acabo deixant perquè m'oblido ja de què va, o no ho havia deixat, perdo el fil ja. Va ser una època que guai, perquè va haver-hi molta producció, a més, bastant potent, i va ser com van fer el boom de les sèries, no? Però també va haver-hi el moment aquell de la vaga de guionistes, que es va notar molt en moltes sèries, Perdidos, Herois... És una mentida, això, El Sèquit se la van carregar amb la vaga aquesta. Sí. L'última temporada o així era xunga. I a més me'n recordo, ara que dius tu això, hi havia una sèrie que començava molt bé, que és de l'actriu aquesta de Hulk, que és la Tatiana Maslany, que es deia Orphan Black i que... A mi m'encantava. Doncs al principi vaig dir, hòstia, que xula, vaig veure la segona temporada i vaig dir, està bé, i després va començar a baixar i llavors vaig dir, la deixo de veure. No l'has acabat? No. Jo sí, a mi em va agradar molt, O sigui, sí que és veritat que baixa el llistó una miqueta, però és que també és que tot el pes el portava ella. I és que ella m'encanta. O sigui, fer tants personatges diferents, la mateixa actriu em va semblar una cosa brutal. I la vaig veure sencer i al final està bastant bé. O sigui, almenys és una sèrie que l'acaben. Tota la raó molt més t'ha dit, això que es costa més que ens sorprenguin. Quan més anys tens, més coses has vist ja. I agafar una història original cada cop costa. Per això estan els remakes, no? Perquè són coses que ens en passem al final perquè ja no saben què inventar. Però jo amb aquesta que vam dir de la Maslany, la noia, hòstia, brutal. I ara vull veure She-Hulk, encara no l'he vist. Però... A mi m'ha agradat. A mi m'ha agradat molt. A veure què tal. No sé. Bueno, què més? No és una sèrie de pinyos, cosa que està bé. Ja. Sí. I és com una espècie de sitcom. Sí, exacte. Divertida. Que és com una comèdia i, a més, se'n riuen d'ells mateixos molt, no? Que sí. Ja saben que estan fent una conya. Hòstia, quin estómac ha sonat aquí, tio. Sí, la moto. Mira, diu Led que farà una sèrie de Fallout. Pues jo no ho sabia, mira. Hòstia, jo tampoc ho sabia. No sé què dir-te. Però mira, ara tinc que dir una cosa amb aquest comentari que fa Led. O sigui, Fallout, molt bé, d'acord. No sé si serà molt fidel o poc fidel, però jo estic bastant fart, abans d'haver-ho vist, però jo en general no sé per què s'ha de basar tot en universos ja existents. Si tu tens... Jo és que sóc molt poc fan... Perquè pugui fer un videopaper-joc. Sí, correcte. Això ho entenc. Però no sé si ells ho han pensat així. Llavors, i el videopaper-joc acabareu dient que hi ha una cosa que és una obra mestra brutal, però que les altres coses, en els altres mitjans, doncs, bueno, regular, tal, i dedicareu molt temps a una, però menys a l'altra, perquè al final acaben fent coses que jo, sincerament... El tràiler de The Last of Us és la meva previsió. Digueu-me hater. Crec que serà el millor de la sèrie.
I ja està, no dic res més. Sí. O sigui, no tinc gens de confiança. Jo sí, més que res perquè tant l'actor com l'actriu m'agraden. L'actriu no ho sé, però l'actor estic ja de veure'l a tot arreu una miqueta cansat, Vull dir... Pobre, que a Mandalorian no se'l veu, pobret. Ja, però al final l'has de veure, també. Dius, hòstia, jo esperava que no faria falta. Ja. I és el dolent de Wonder Woman, també. A veure, he fet de un 1984? No l'he vist encara. No la veuré, crec. Bueno. Quina? Wonder Woman 1984. O sigui, és horripilant. És una pel·lícula horripilant. És que DC no encerta No, però la primera Wonder Woman... La primera està superbé. Molt bé. Bueno, molt bé. Jo fins que arriben al present, o fins que allò ja no... O sigui, fins que arriben perdó, al present no. A la guerra, que se'n van al poble aquell italià, fins allà em va agradar molt. Quan arriben al poble italià ja vaig dir... Què passa? Com es carrega el paio? És ridícul, tio. Bueno, no faré més spoilers. Hòstia, a mi la lluita final, si et tinc que dir un defecte de Wonder Woman, la lluita del final, que és aquest estil tan sobrecarregat que posen d'acció tan exagerada... Un Michael Bay, vamos. Potser això... Bueno, però jo la veritat és que l'humor, els diàlegs... Jo ho vaig trobar molt subtil. Sí, però és que justament quan arriben al poble ja es posa més seriosa i potser ja perd una miqueta d'humor. Quan estan al castell del... Sí, però hi ha d'haver un moment també que estan, que era la Primera Guerra Mundial, que no sé si els còmics era la segona. No, la segona, és la segona. Era la segona? Jo crec que la pel·li és una guerra mundial i en els còmics és una altra. I diria que la pel·li és la primera, però jo em confong, ¿vale? Sí, em puc confondre, En tot cas... No ho sé. Però, bueno, jo la vaig trobar... La veritat és que de superherois i tal, a mi no... Bueno, no soc un gran fan i aquella em va sobtar molt. I la música em va agradar molt, Bueno, però aquella música ja l'havien tret abans amb la de... Em sembla que era Batman, no? Batman contra Superman, que és el primer cop que sortia... perquè surt ella. Sí, perquè surt ella, sí. I ja s'escolta el tun. És que ho fem bé tots. Faltava el que fent altre so. Havies de fer el baix. A més, no podem coordinar-nos en això. O sigui, no... Això ho vaig aprendre l'altre dia. Jo crec que ha sortit millor que el Garrotín. Lo del Garrotín va ser molt fort. Ja està a TikTok, el Garrotín, de la sobretaula. Ja. Ensenyeu-li a l'Eki. Mira, el matarà el hype. Això també passa, les expectatives. Sí. Jo penso, si tu vols fer... O sigui, Walking Dead és una cosa que també són uns còmics, després una sèrie i després uns videojocs. Jo penso, hòstia, per què no fas un univers post-apocalíptic amb zombis i tal, amb altres personatges i altres històries? El que passa és que Walking Dead realment canvia bastant d'una cosa a l'altra. No, però jo això... A mi no m'agrada molt la sèrie. M'agraden les dues primeres temporades. Després és una cosa molt estranya. Però bueno, jo crec que amb Last of Us això, hòstia, es fa pel nom del joc i per vendre. Ho veig molt comercial. No crec que s'hi doni prioritat a la part tant d'artística o de cuidar el producte, no sé. És una gran producció, tindrà una bona producció, un bon nivell de producció, però bueno, escolta, que no l'hem vist. I cuidao, això també ho dic. Si després és bona i m'agrada a mi, ho reconeixeré i ho diré. I t'insultarem i tenim fill de puta. No, però a veure, que és que jo també pateixo per això. El que passa és que té molt bona història, té una narrativa molt bona i jo crec que això va a favor. I a banda, que els mateixos de Naughty Dog ja estan darrere. O sigui, ja estan molt ficats. O sigui, jo penso que no s'arriscaran a fotre una mala cosa, una cosa molt que se'n surti del que és la història original, per perill d'una tercera part en un futur, qui sap, o uns remakes que no paren de fer remakes, tornin a vendre. Vull dir, clar, això surt amb el remake aquest, amb el remastered remake que han fet també. Uncharted. La pel·li d'Uncharted l'heu vist? La pel·li? No, encara no. Doncs no ho feu. Però Uncharted també van ficar pasta a Naughty Dog. Mira, recursos no els hi van faltar, gent que ha jugat als videojocs no els hi van faltar, allò és una merda punxada en un pal tremendíssim. O sigui... I, a més, està localitzada a Barcelona en una part. He de dir que en algun moment sí que sortia algun esment en català, però després tot el més uns clitxers superespanyols, Vino Rioja... Bueno, però jo no tinc res en contra de Vino Rioja, però enteneu, flamencos i Barcelona semblava que fos Sevilla. És una cosa... Potser anaven al poble espanyol, no?
No, que va. Si sortia al costat de casa meva, no sé quan ho van gravar, tio, perquè jo no vaig veure-ho, però bueno, no estic aquí tampoc tot el dia, però, hòstia, sortia de Sagrada Família i tal, una cosa... Bueno, potser és com Mission Impossible 2, tio. Sí, Mission Impossible 2 potser encara es flipen més, Vull dir, és un... Però bueno, m'agrada més la pel·lícula Mission Impossible 2. Sí, a mi m'agrada. És que John Woo, tio... Sí, John Woo... Això atrapa. A mi aquella que van fer, que passava a Salamanca, que era que no sé si era algo de la hora o el dia de la hora o una hora senyalada o una cosa així, que sortia la Sigourney Weaver, el Fox aquest, el Robert Fox, no sé, Matthew Fox, que és el de Lost, que també sortia l'Eduardo Noriega, que era un atemptat que feien el president, que era a la plaça d'Espanya de Santander o alguna cosa, de Salamanca, no sé què era. I tots els policies i tots eren mexicans. O sigui, una cosa, una d'aquestes aberracions que van fotre, que és que era horrible. A més, havien fet l'escenari, no havien rodat a Espanya, havien rodat també a Mèxic. O sigui, una vergonya, una cosa d'aquestes. No recordo la pel·li, però bueno, són d'aquests clichés que tenen, que tot és una pel·lícula que... Bueno, és que em sembla que en l'Antonio Banderas al principi i encara ara, el consideren actor de color. Que és per l'ètnia, fan servir molt, sí, d'un cliché molt... Sí, és una ètnia diferent. No és caucàsic, saps? No, sí. És una passada. Sí. També surt Uncharted, També surt Uncharted fent un paper cateleta, que cuidadín. Això me'n recordo un dia que vaig anar de concerts a l'Apolo, que hi com un minifestival, i el cantant va dir, miren, hem portat aquí a un Rodi, no sé què, nostre Rodi, que es diu, jo què sé, Manuel no sé què, que és mexicano como vosotros. I jo... Però qui va dir això, tio? El cantant, tio, el cantant. És un grup que es diu I Am Ghost, que és d'Escrimo. Bueno, mare meva. Em vaig quedar amb el cul partit i vaig dir, joder. Però bueno, i tu què has vist, Pulga, tio? Jo estic veient Parks and Recreations, que això ja ho hem comentat ara, jo l'he seguit veient mentre estic dinant, i pel videopaper-joc m'estic empassant un munt de trunyos que Déu-n'hi-do. O sigui, em vaig empassar totes les d'Elm Street, ara fa poc les de divendres 13, que són 12 Tocava ara, no ho sabrem, no? Encara no se sap. Demà ho sabreu. Puc fer un spoiler. Fes falca, fes spoiler, fes el que vulguis. No? Vaja. Bueno, doncs, no sé si hem de votar-ho, però jo crec que sí. S'acosten les festes i és d'això. Bueno. Scream, no està... Clar, i no vegis, tio. I encara són més pel·lis. Ara ho ha dit el Mestaditas. Ara ho ha dit. I són més pel·lis. Halloween, és veritat, cony. Home, amb la Jamie Lee Curtis, tio. Bueno, d'aquestes he vist la primera. M'ha agradat molt. La primera és que és boníssima. La primera està bé, sí. És molt bona. Jo no he vist cap d'aquestes coses. Tio. No, la primera és molt bona. La teniu, a Filmin les teniu. A més, la primera i la segona. Les últimes ja sí que són més duretes. Ja veurem, perquè recordo també que em va agradar també el remake del Rob Zombie. Estava bé aquesta, sí. El remake del Rob Zombie, jo recordo, és que no la recordo bé, però sí que em va impressionar bastant. Es canvia molt completament el tarannà del Mike Myers. Però, a banda d'això, doncs, no he vist res. O sigui, el que hem comentat de... Sí, de Parks i... D'això, Parks and Recreations, i ja està. O sigui, és la que estic... I les pel·lis que estic veient, aquestes, us estic dient. Però, bueno, de divendres 13, la primera a mi em va agradar, tot i que és una pel·li molt dolenta, però em va agradar molt. No és per nostàlgia, O sigui, jo realment entenc que això ja... El Tom Savini, com es nota que ha fot la feina, i igual que la quarta. La quarta és la segona millor. I després tota la resta són peste, bubònica, però de la grossa. O sigui, us recomano que veieu el directe, només van ser 4 hores i mitja. Ja. Sí, recordo que el de Cowboy Bebop tenia que ser curt. Jo vaig pensar que l'havien fet molt llarg i vaig anar mirant i dic, joder, però si cada vegada s'exploien més, tio. Flipava. 4 hores crec que han estat tranquil·lament potser els 2 últims, o potser un de 3 i algo 4, però... Sí, els 2 últims han sigut llarguíssims perquè, clar, hem agafat sagues, hem agafat sagues, són 12 pel·lis, l'anterior era Elm Street, són 10. Som idiotes. Quan són tan llargues podeu partir i dir farem un dissabte i al cap de 2 dissabtes farem l'altra part. Saps què vull dir? No ho sé. Però bueno, és una idea que deixo aquí.
Bueno, doncs jo ho faré més fàcil, explicaré jo el que he vist. Explicaré el que he vist. És una sèrie que és bastant relativament nova, que està a HBO, la podeu veure a HBO, que és From. És una sèrie de por que veu molt de Perdidos, de Lost. Me suposa que és un poble en el qual durant la nit apareixen com uns monstres que si no estan a l'interior d'unes cases en el qual hi ha com una espècie de runes, doncs els jalen. I la cosa és que quan la persona passa per aquest poble és com que està constantment en bucle entrant i sortint pel poble. Llavors, esclar, s'ha de quedar allà i no pot sortir del poble. I està molt, molt, molt bé. Té aquest rotllo de Perdidos de què està passant, on anirem, per què passa això, i aquest personatge, i allò altre, que la veritat és que és super recomanable i mola molt. Els actors ho fan bastant de putis, a més no són bastant famosos. Bueno, de fet, jo crec que no conec a ningú que apareix allà. Me l'acabo de posar a la llista. Sí. Està molt, molt, molt bé. És una molt bona recomanació, Si us mola i a més... Una pregunta. Com gestioneu les llistes? Perdona, ara anirem perquè també vull dir una cosa sobre el tema de la por. Com ho gestiones? Quin programa fas servir? És una llista de text? No, entro a HBO i dic, en mi lista. Fatal. Home, com que fatal? La d'HBO... Jo tenia tenir tots els continguts llistats en un sol puesto. Sí, jo tenia això. Jo tenia una aplicació que anava molt bé, em sembla que se la va encarregar, i vaig perdre l'ordre per la sèrie que m'havia quedat. A més m'anava comptant a quin capítol de la sèrie anava. I se'm va anar a la merda tota l'això i vaig parar tot. Però bueno, ara amb les plataformes ja no cal, tu marca quan estàs veient-ho. O sigui, no... Bueno, sí, però, bueno, en fi, passen coses, Passen coses amb això que dius. Perquè jo a vegades em quedo sobat i allò avança, tio. I el dia següent estic a temporada 3 i jo m'havia dormit a mitja de 2. I dius, hòstia, i per on ho havia deixat? On m'havia sobat? Bueno. Però això no és culpa de la llista, és culpa teva, tio. Home, però podríem fer, que jo crec que el Netflix sí que ho fa, diria, però que al cap de no tant, quan no hi ha activitat, es pari, no sé, coses aquestes. Però no totes ho fan, Sobre el tema de la por, aquesta sèrie doncs no la conec, però, bueno, ja mirarem. Jo és que abans heu dit Halloween, Divendres 13, Elm Street... Mola, I tampoc m'agradaven els jocs de por. Tampoc m'agradaven. I ara en jugo. Doncs no sé, potser ho provo. Sí, però té un rotllo por més tirant a thriller, que és el rotllo, doncs això, no? Com Lost. I està molt guai, de veritat. Com Lost? Sí. Quin Lost? Perdidos. De misteri, val, però no... De misteri. Val. Una cosa de viatge, suposo, no? Bueno, no ho sabem. No faig molt spoiler perquè em sembla que li fotré una ullada. Sí, jo és que a mi la por m'encanta. I, de fet, vaig dir que no faria mai un directe posant pel·lis, amb això de Prime, i potser ara per fer-ho en faré alguna... Igual, se m'ha acudit de fer-ho com que tinc ponis i tal, igual fer un directe, posar un parell de pel·lis de por que tinguin a Prime. No sé quines posar. Com estigui Hereditary, l'heu vista? Sí. Jo no. És... Em sona que potser ho he intentat. Bueno, a mi em mola més Midsommar. Bueno, és que Midsommar és l'altre que... Però home, jo prefereixo Hereditary. Midsommar també m'encanta, però és que Hereditary... A Hereditary hi ha coses que... Què dius? Hi ha coses que estan com... És d'aquella pel·lis que no et fan por de primera, però després, quan l'acabes de veure, dius, hòstia, tio, quin mal cos que et deixa quan t'has adonat de tot el que ha passat, tot el que va, és d'aquelles que, a mi és molt bèstia. I la de Midsommar, és que Midsommar va més a sac, potser des d'inici. És una cosa també molt bona les dues, del mateix... Terror diurn, que li deien, no? Sí, del mateix paio, tio, que és molt bona, molt bona. Si algun dia fan videojoc, que no sé si ho han fet, i alguna cosa en paper, una cosa que he vist, totes les pel·lícules, és Saw. I mira que al final són dolentes, no? Lo següent. Però hi ha videojoc, Hi ha videojoc? Vinga, doncs si hi ha un còmic o alguna cosa ja està tot... Està bé, còmic. Ja et faré un videojoc. I còmic segurament n'hi ha, Però a la primera i la segona pel·lis, això sí que ho vull dir, a mi em van flipar bastant. No flipar. Sí. La primera està bastant bé, jo crec que més thriller, amb unes idees una mica xungues que et quedes allà parat. La primera és genial, sí. Sí, em va sobtar molt la cosa més terrorífica. Saw és molt més gore que terrorífic a partir de la tercera. Però de les dues primeres em va semblar la segona, que era com veure un cube terrorífic, un cube com de molt de terror o alguna cosa així, i al principi, els 5 primers minuts, la primera escena en la que obren, és de les coses més xungues. Bueno, és un mini spoiler. És la del paio de l'ull? Amb la Clau dins.
i que és una màscara amb uns claus i es tanca. Ho vaig trobar xunguíssima i em va quedar marcat. Llavors, mira, però no, ho deia perquè és raro, he dit abans que no veig por i no sé per on em va agafar. Aquí em va agafar com un morbo de veure què s'inventaven per matar la gent d'una forma cruel, no? I no sé què em va pillar, però no vaig poder parar. El que passa és que després la saga és molt gore, cutre i ja m'ho veia rient-me. No patir, no... Jo quan anaven canviant el dolent, que era un altre, era un dolent, que era el policia, un dolent. Sí, no, és... A més, l'actor que van agafar, que és un paio que em queia bé perquè feia una sèrie que era Picket Fences, que a mi m'agradava allà, però aquí fent-lo així, un paper va sobrar. No he vist Terrifier, em sona molt aquesta que diu el Catalan Revenge, però no l'he vista i em sona molt, no sé quina és. I Hellraiser, sí. Hellraiser l'hauria de reprendre perquè diuen que la saga va fent. A mi la 1 i la 2 em van agradar molt. Home, la Hellraiser, la història del creador del Cub, estava de puta mare, eh? M'agrada. Que com una preqüela, el qual feien el Cub i tal, estava... El pallasso que diu el Freditas? It. També l'he vist, però no em va fer por, això, a mi. Ah, Terrifier és del pallasso. Vale. Ah, sí, l'he vist. No l'he vist, l'he vist a la... Bueno, jo he vist les modernes, he vist una moderna, però no recordo ja quina era, la veritat. Això no ho tinc gens. I només has vist això, tu, Rockstar? No, sí, jo... Sí, segueix. Cada nit veig alguna cosa. Ara estàvem acabant els Cuentos de la Criada, que, bueno, no sé si ho sabeu, però els Cuentos de la Criada estan basats en uns llibres i de la primera a la segona temporada estan basats en el llibre i el llibre ja s'acaba la segona. Sí. I es nota molt que estan fent sobre la marxa, que estan estrenant el xiclet i tal. El bo d'aquesta sèrie és la fotografia, em sembla artísticament brutal, o sigui, és una cosa que es veu excepcional, com busquen els plans, com juguen amb la música mentre estan fent diversos plans, és molt guai, però és veritat que noto una mica l'esgotament de la fórmula. Ja. A mi, jo no vaig passar de la primera temporada, vaig veure la primera i vaig dir, ja, no la segueixo. Doncs la primera i la segona eren les millors. Ja, però és que se'm va fer també una mica de bola, la primera, o sigui... entenc que pot estar molt bé, però és que em costa de creure, no?, aquesta distopia. Em costava molt de posar-m'hi dins. I sobretot havent fora del territori la civilització normal, saps? És una cosa que no m'acaba de quadrar. Però bueno, no sé. Bueno, per civilització normal no ho sé, perquè em sembla que, o sigui, en el món crec que tots tenien el problema que no podien concebir fills i que hi havia certes persones que sí que en podien, però no tothom. Llavors, esclar, el que passa és que en Galahad, no? Joder, me'n recordo més. Gilead. Doncs la cosa és que agafen les persones aquestes que poden tenir fills i els posen com a criades per tenir fills. Sí. Perquè jo crec que és la diferència, no? Però bueno. Sí, però jo sé, no em va atrapar i entenc que sigui molt bona i entenc que a la gent li agradi, però és aquelles coses que a mi no... A més, la noia ho fa superbé, l'actriu aquesta que sortia a Mad Men. Sí. Hòstia, Mad Men sí que és un seriote. Home, Mad Men està molt bé. Sí. Mad Men és que és increïble. I al final, bueno, no farem spoilers, encara que ja té uns anys, però bueno, però al final em va trencar molt, em va fer gràcia a mi. Sí, però estaves en fets reals, eh? És un publicista. No, ja, bueno... Sí. Sí que és veritat que al final sobta una miqueta, però bueno, almenys la van acabar. També és aquella sèrie que, mira tu, si acaba una sèrie, és com Breaking Bad, tio. Breaking Bad potser no haguessis volgut que s'hagués acabat mai, però, tio, està bé que hagi acabat, perquè és que... Hòstia, Breaking Bad no hagués volgut que s'acabés mai. De fet, acabes d'esmentar l'última sèrie que em va tenir enganxat allí, que no podia deixar. Jo estava a la Índia de viatge, per feina, i a l'hotel arribava amb els capítols descarregats, pirata, el tenia que veure. Com el tio està sentat al vàter i descobreix la veritat. Déu meu, jo estava com boig amb allò. El que Breaking Bad també crec que l'última temporada és una mica més fluixa, però bueno. Sí, però és que es veia venir, potser volien posar-li una èpica que no calia, no? Donar-li un altre cop al valor amb ell, que ja havia canviat completament, no? Sí, no, això està bé, Sí, jo és l'evolució d'ell, és brutal. Jo vull fer una valoració impopular. És que la sèrie m'encanta, Breaking Bad, però hi ha episodis que són trunyos com punyos, eh? O sigui, el de la mosca... El de la mosca és meravellós. I no te deixo dir, perquè em sembla una obra mestra
Bueno, o sigui, ho hauríem de ficar a les acadèmies de cinema i de guionistes allà, tots aprenent. Quina meravella d'episodi, Déu meu. Ja està, és que sabia que diries aquest episodi, joder. Ho sabia perquè també ho hem comentat, eh? Per això, sí. Ho teníeu preparat, que fills de puta. No, que ja ho hem tingut en alguna conversa. A veure, vale, que no. Ai, molt bé. I a què heu jugat? Va. Cata, que sé que tenies una cosa preparada. Bueno, deixaré que m'ho comentis tu i després hi fotré cullerada. Però he jugat al Cyberpunk, que m'ha pogut veure la gent, i vull fer una nota sobre això. El joc m'està agradant com per jugar-hi, com per seguir-hi, per la història, per l'ambientació, però després de tot el que perquè jo he tornat a jugar-hi perquè la gent deia, bueno, Steam, els jugadors de Steam diuen que això ja està fantàstic, grans valoracions, està revertent la situació CD Projekt. I la veritat, bugs com per quedar-te allà encallat no, però glitchos, comportaments estranys dels personatges en combat que afecten a la jugabilitat, me n'he trobat fins i tot més en quantitat que quan jo vaig jugar la versió Play 4 originalment. Suposo que això també té un factor aleatori de la sort que puguis tindre amb alguns factors que facin que aquests glitchos s'apareguin i que se m'escapa. No pot ser que el joc estigui pitjor ara, val? Però la veritat és que els té. I els té en un número, per mi, més gran que, jo què sé, que altres jocs que quan han sortit doncs, també estaven una mica tocadets. La gent el comparava amb el Witcher, perquè el Witcher 3 diuen que quan va sortir també tenia, jo també ho recordo, vaig comprar dia 1, però algun pop-up, algun popping, perdó, o alguna coseta, però jo el Witcher 3, hòstia, quan va sortir vaig dir, mare meva, no vaig tenir... Llavors, jo crec que és una mica exagerat i que estem baixant una miqueta el llistó massa. Però el Cyberpunk, insisteixo, és xulo, I crec que, bueno, que ja el jugaré i ja el deixaré, quan acabi. A Metroid es diu que és una cibermillora, el del desplaçament ràpid. És allò que et vaig comentar, que a mi em semblava molt exagerat que no fos una cibermillora. No, perquè ho he vist fer atrevessant containers. O sigui, el que jo parlo no és una cibermillora, no, t'ho puc garantir. I a més, anant-se'n fora, però o sigui que dius, adeu, O sigui, que estàs fora de la puta barri. No, o sigui, això no és una cibermillora, ja t'ho dic jo ara. Que no, però que el que et dic jo més petites no és una cibermillora, ja t'ho dic ara. I a més, l'animació és cutre, no? Lo següent. O sigui, és una cosa... No té animació, no? No té animació. Jo vaig veure i el tio es movia lateralment i ja està. Per cert, a mi m'ha tret les ganes, vull fer un comentari que a vosaltres ja us ho he dit 20 vegades, però està la sèrie de Cyberpunk, la Edge Runners, que està desenvolupada per l'estudi de Gurren Lagann, Kill la Kill, Promare, i és brutal, O sigui, si us mola l'animació, doncs l'heu de veure, si us mola l'anime i el manga, i us mola Cyberpunk, és brutal. Jo crec que pillen el que seria l'essència del propi joc de rol de l'època, no? Està... I té molt a veure amb el joc? No ho saps, clar. No ho sé perquè el vaig deixar per començar i algun dia el jugaré perquè em va semblar que necessita la partida. Jo l'anava a començar arran de caixa de jocs. Dic, a veure què tal va i de moment diu, bueno, està bé, no sé què, però mirant el seu directe vaig dir, no, encara no. I tu, Pulga, ho vas veure? Que va passar-me una cosa supertotxa, també, que és que estàs parlant amb un personatge, una conversa com la que tenim tu i jo ara, i de sobte el truquen... I desapareix. No, el truquen, però el truquen perquè quan tu et vas movent per la ciutat, segons la zona, et surten uns personatges que et van donant feines i es presenten. Doncs et truquen i tu estàs el personatge parlant amb el que està tenint la conversa i alhora amb el que està al telèfon i tens a la pantalla la frase per escollir un i l'altre. Vull dir, i això et trencava molt a més perquè amb el personatge que estaves parlant era un moment emotiu, un moment d'estar-hi atent perquè dius... I l'altre està demanant una pizza. I dius, no, això sí que ho fa molt bé, que jo crec que és que al final això ho han mig arreglat, el que fan és, si passa això, acaba amb el telèfon i després continues amb la persona. Però clar, la persona en cap moment hi ha una interacció que digui ui, perdona, és que és superurgent, si no contesto aquest paio em foten un tret o alguna cosa, saps? Jo què sé. No hi ha cap... I és una cosa... I a més, l'altre personatge que està esperant també et va dient contesta'm, no? Joder. I dius, no, però jo estic al telèfon, no? O sigui, és patètic, allò. M'ha passat només un cop, això, però... És que hi ha coses que... Ja m'has tret les ganes. Volia tornar-ho a començar. L'he començat 3 cops. 2 va ser aquests que eren Rata Callejera, no?
l'altre era el Nòmada, o sigui, primer va ser el Nòmada, després vaig agafar el de Rata Callejera i m'agafaré el Corpo i començaré el de nou, però és que, tio, i començar és començar, o sigui, a la primera partida no vaig arribar ni a Night City, a la segona ja hi era perquè era la Rata Callejera, vaig fer una miqueta, però molt poc, i... La Nòmada te la vaig jugar en directe. Jo tenia un hype brutal amb aquest, me'l vaig comprar el dia 1, també, i no he comprat mai un joc el dia 1, mai, i, bueno, mai d'aquests últimament, i una decepció brutal. I jo no vaig tenir aquests bugs ni res, no vaig tenir-los, però... Algun problema de rendiment? Recordo en un directe que tenies algun problema... El primer, perquè no em quadrava el directe. Jo ho veia bé, però en el directe era un problema era del directe. Era del directe. Sí, era de l'emissió. No, home, llavors encara. Perquè a mi jugaves a PC, no? O on jugaves? Sí, a PC. No, que quan ho fas tot també és més complicat fer directes a PC si no tens... El Mestre el té encara per començar, em sembla, per desempaquetar. Sí, li vaig regalar també. Per un, no sé si va ser un poc aniversari que va guanyar. I, clar, és en Play 4, tio. Això encara deu fer més por, tio, perquè en Play 5... Bueno, la versió que jo vaig jugar a l'inici, que era la primera versió que hi havia, era de... La vaig jugar a Play 5, que tenia un boost d'FPS, però era la versió de Play 4. Tenies les millores de Play 4, però amb més FPS. I, bueno, fins a un moment que em vaig tirar, que em van quedar bloquejat allí i em va fer molta ràbia, doncs la resta no va anar tan malament. Però, bueno, no sé, crec que és un tema també de sort. Que el The One X l'està jugant un altre cop, però el The One X ja l'havia jugat, em penso. I em sembla que va ser veure't a tu i va dir, li tornaré a fotre. No, jo crec que el The One X està jugant supercontent. Sí, que està supercontent, però... Sí, va venir al directament, m'ho va dir, Sí. Per això, però és que... I a mi també gràficament m'encanta, el joc, però hòstia... Jo no sé si pot haver-hi, que al final també pot ser, que les versions s'han de desenvolupar amb unes certes diferències, equips diferents per provar-ho, no? I pugui haver-hi una millor versió per PC de la que hi ha per consoles encara ara. Però el dels glitchos no ho relaciono ben bé amb un tema de rendiment. I a més, el que és el rendiment, que a més té un mode de rendiment i va bastant fluid i, evidentment, no es veurà com una 3080 en un PC, però, evidentment, jo crec que els glitchos jo no els relaciono tant amb això, no? Els relaciono més amb que el client de joc no està ben fet encara, no està ben depurat. Però, bueno, no sé. El Rockstar està jugant el de cartes, no? Com es diu? Bueno, sí, en el clip de Catalunya PlayStation d'aquest mes he passat a l'Inscription, que l'he començat avui, i em sembla bastant curiós. És un joc de cartes, com si fos, jo què sé, el Hearthstone o el Magic, no? Que tu agafes les teves cartes, les baixes, no? Has de fer com pactes de sang, has de sacrificar com criatures, però és com que les cartes mateixes tenen ànima, estàs jugant amb un tio que no li veus la cara i que es va posant com màscares. És una cosa supercuriosa i que té un rotllo molt de misteri, no? Un halo molt de misteri, que a més, mentre tu acabes la partida, després és com que et pots moure i tens com un hub, no? Que et vas movent, i aleshores quan vas al hub pues, agafes, jo què sé, et diuen, has caído com si fos una casella d'agafar cartes, no? O has de donar una carta perquè li pugi el poder, però estan mirant-lo i tenen com gana. I a vegades se'l cruspeixen o a vegades li millora la força. Però la cosa és que quan està passant això, tu pots prendre el botó que va, el que seria l'estic dret, tires cap enrere i et pots aixecar de la taula i pots anar com donant voltes per la cabanya on estàs jugant. I aleshores també hi ha com una espècie de puzzles, com si fos una mica d'escape room, i està supercuriós, la veritat. M'està molant molt, estava d'oferta a PlayStation 5 per 15 eurets i vaig dir, ostres, doncs mira, me'l provo. Era un joc que em van dir, vaig escoltar gent que em deia, aquest joc ha de ser en PC, diu, perquè no té cabuda en consoles, no sé què, tal. I l'estic jugant a Play i, no sé, està molt ben adaptat o alguna cosa perquè va de puta mare. O sigui, que diu Play, diu Xbox... A mi m'ho han dit això també, M'ho van dir una persona més que li tinc bastant... Bueno, que té un criteri que m'agrada. I el tinc a la llista... No, perquè hi ha afinitat i hi ha gent que aprèn coses, no passa molt, però alguna persona a vegades t'ensenya coses. És el que quan apuntes en el Resident Evil 7 està fet a propòsit perquè generi tensió, això que el Rockstar creu que no. Però això és una puta mentida. És que jo crec que és veritat. I a l'Inscription jo el tinc a la llista de desitjats i el vull comprar. De fet,
caurà d'aquí A poc. mi me n'han recomanat molt. He vist alguna partida així per sobre i crec que l'ambientació també és molt bona. Crec que té molt bona ambientació. A més, és un rotllo com... Es veu visualment com si fos en 3D, però és un fals 3D fet en pixel art i és molt curiós com es veu. I això, i també volia fer esmena que he jugat molt al Fortnite. O sigui... sí, tio. Fa qüestió de 3 mesos, aproximadament, el Joan Bardet, el senyor Radar, em va dir... Vam dir, ostres, per què no fem unes partidetes i tal? Ara que hem tret el mode aquest de... Sense construcció. Sense construcció, perquè jo vaig jugar quan va sortir fa molts anys, potser fa 5 anys, em sembla, a un Nintendo Hype, vam fer una partida d'aquestes amb un munt de penya, amb el David, amb molta penya, i clar, el tema de la construcció a mi no em feia el pes. I ara que l'han tret, està bastant divertit, està bastant entretingut, i entre pitos i flautes, el del Goku, es va apuntar molta gent per lo de bola de drac, el Guillem, el Toni i jo hem jugat molt, hem jugat bastant, no? Qui és el Toni? El Toni, no sé, el Pulga Texana. Pues això, hem jugat moltíssim i és molt divertit, és un joc superentretingut. No tant, no tant, jo no tant. Vosaltres sí que l'he fotut. Bueno, el Pulga ara li fot més canya que jo, que les coses com són. Bueno, un parell de cops més he jugat que tu, però tampoc li foto canya. I la Mary Pfeiffer també li està fotent. Està enganxant a bastanta gent. La Mary Pfeiffer està molt enganxada. Està enganxant a bastanta gent, això del mode sense construcció. De fet, és un joc que el meu fillol porta jugant, no sé, des que va sortir, i per mi és una bèstia. Després potser està al nivell mig, però per mi és una màquina increïble. A mi m'afusella. I la veritat és que a ell jugar sense construcció no li agrada. Diu que, a més, va en contra del que és la filosofia del joc. No, però el tio ja... Té raó. Sí. El joc es diu fort per fortificació. És el fort. Sí, però ell juga... Però ara ha oblidat, però ara ha oblidat d'això. Ell juga a altres també jocs on no es construeix. I són del mateix tipus. I dic, hòstia, doncs podríem jugar a partides sense construcció. No, ell amb construcció. Jo m'he enganxat arrel també d'aquest mode. I la veritat és que el que passa és que ara porto un temps, perquè clar, només feia que jugar a Fortnite, tio. És una cosa inimaginable el que ha passat amb aquest joc. Això i comprar skins. I comprar... Hòstia, això és molt heavy, tio. Això és molt fort. Podeu caure a la trampa aquesta de comprar skins. No és cap trampa, és la meravella. El que passa és que... Clar, o sigui... És la droga, és la droga. Brutal, tio. A més, no. Però comprar... Mira, durant una temporada vaig estar comprant molt. Quan van treure la Sigourney Weaver, la Teniente Ripley, els Aliens i tal, ho vaig comprar i ja no he tornat a comprar res. I és que, a més, fins i tot passa que vaig comprar tant que entro al joc i quan van repetint ja ho tinc. O sigui, no vull... Però Déu-n'hi-do la de coses que... Hi ha moltes que no m'agraden. Llavors, amb el Season Pass, per un preu a qui jugui moltes hores, li surt a compte, molt a compte. No, el Season Pass jo recordo que el Rick Rook l'anava renovant, només en partides. Em sembla que per fer missions t'anaven donant punts i tal, i ho anava fent. Quants valls tens, et pregunta l'Ed? No ho sé quants tinc. Tinc varis, Tinc varis. El que passa és que no en tindré. L'Ed, què passa, que en té molts o què? Jugues molt, Ed? No, però clar, si compres skins, en molts casos et ven també... Sí, a vegades les skins, he de dir una cosa criticable, és que no m'ha quedat clar quines merdes venen i després m'he tingut que comprar un segon pack per tenir-ho tot i això sí que, Déus, la informació sí que ha de ser clara. La informació ha de ser clara. L'estafa de la compra. A veure, jo entenc que han de vendre coses perquè el joc és gratuït, o sigui, si no venen aquí ja em diràs. Jo ho entenc, però no sé. A mi m'agrada, però per passar l'estona, quan jugo sol em poso de... És molt més dur. No, els esquadrons... M'ha passat amb tots, els jocs aquests de shoot 'em ups, o sigui, de shooters en primera persona o en tercera persona, quan jugues sol. Però jo voldria que juguéssiu al PUBG, cabrons, al PUBG. Exacte, t'anava a dir. Aquest sí que jugues sol, a vegades, si t'ho passes bé. No, perquè no juga ningú, a mi... El PUBG. El PUBG, vale. Sí, el Player Unknown Battlegrounds. Bueno, jo aquest el vaig jugar quan va sortir per Xbox just al començament i el personatge es teletransportava com si fos el canvi de lloc instantani del Goku. I aleshores anava a entrar per una porta i em feia... I se me n'anava jo, però... I no podia entrar. Era un skin com els del Cyberpunk. I no em va fer gaire el pes, la veritat. A mi em sembla ortopèdic. Et diria que el Fortnite també és ortopèdic en les animacions i tal. Bueno, no tant,
però com que tot és ja molt cartoon i té molts colors i no sé què, li dona una vidilla diferent. A mi em sembla que és molt seriós i veig el moviment i les coses, hòstia, molt... A mi no m'entra per la vista, no... El brilli-brilli en els jocs a vegades també... Ja, no, sí, són dos... A veure, la diferència principal gràficament es veu. Tu, si fas un gràfic com el de Fortnite, com que ja té el mode aquest de còmic que dieu, doncs no busques la semblança amb la realitat, o sigui, tu prens així com un còmic. I clar, en el PUBG, que sí que són escenaris més realistes, es veuen a vegades aquestes cagades, no? Una paret així mal feta, el personatge una miqueta més ortopèdic, tot i que van millorant-lo, eh? Jo dic, el recomano si algun dia voleu fer una partida. Home, si vols, el tinc per Xbox. Jo avui me l'he desinstal·lat, fill de puta, però bueno, avui mateix perquè m'he instal·lat el Far Cry 4. Mira, el tenia aquí. I aquí tenim la novetat del mes que ens comentarà Pulgar Tejana. No és la novetat. El Far Cry 4. És perquè m'he d'acabar jocs. I aquest no vull acabar. Perquè vull començar el 5, però no vull acabar-me... No vull començar-lo sense acabar el 4. I em falta la tira. Valors. Jo estic en el 4, també. Jo estic en el 4. I tinc el... Jo em vaig quedar amb el Blood Dragon, I el següent, no? El 6 no és el Dragon és el 3, no? El Dragon és el 3. El Blood Dragon no, és com una espècie de joc expansió, li podríem dir, no? Que va sortir després del 3, no? No venia arran del 3, Sí, va sortir després del 3, però era com la seva pròpia història, no tenia res a veure. Bueno, estava molt xulo, era molt rotllo així retro neofuturista, no? Estava guai. I abans d'aquest només vaig jugar al 2 i l'1, i el 2 era brutal. O sigui, jo crec que no sé si jugar seria... És que no sé, he vist tantes coses d'escenes del 2, de com les flames es cremaven entre els matolls i tal, i sí que és veritat que ho segueixen fent, però no sembla tan currat amb la direcció del vent. No és el 3 el que diu. Jo vaig veure la diferència, que diuen que el 3 era el que tenia millor gràfic i això. No per gràfics, sinó per... No, però com es comportava el foc, justament. I jo també ho vaig veure amb una comparativa que deien que havia anat empitjorant l'efecte aquest de com es cremaven les coses, que era una cosa que mola molt. O sigui, el 6, que jo vaig provar-lo al principi, em sembla brutal. O sigui, el bé que tu passes destrossant coses, cremant coses, és que és un joc que el vaig provar i vaig dir, hòstia, com mola. És que destrossaves allò el que fos. Però sí. Hello, Destroyer. Jo crec que el 2 també... Jo crec que els tinc tots fins al 5, eh? El 6 el vaig provar. El 6 és el de los pollos? Sí. El 6 també el tinc. El Pollos Hermanos, exacte. Doncs també el tinc. O sigui, no sé, els vaig comprar i no els jugo. És la història de la meva vida. Bueno, jo he jugat aquest que també he jugat al 4 jocs, que és el Tiny King, aquest, que és un joc, el vaig provar en demo abans que sortís, i ja només provar-lo, és que vaig fer un directe llarguíssim perquè me'l volia acabar. O sigui, volia completar-lo i era una demo, només, del primer escenari. I és una passada, Un joc amb una jugabilitat brutal, o sigui, la jugabilitat és boníssima, la història és superdivertida, els escenaris són la canya. No sé, és que em va encantar tot. Tot. És com el Pikmin, que també m'agrada molt. El Pikmin, que era és molt semblant, una miqueta, o sigui, jo crec que el King aquest juga amb el Pikmin, no? Una miqueta això. Però aquest té una jugabilitat molt més... Al ser un escenari 3D, el personatge el mous pràcticament per tot arreu on vols, o sigui, no té en cap moment que queda aturat ni esperar que facin accions als altres, és molt més ràpid. Em va semblar brutal, boníssim. O sigui, aquest... I no li he posat un 10 perquè se'm va fer curt, em va fer ràbia. Quant dura? Jo n'hi poso un 10 per un altre tema. Jo em sembla que el vaig fer amb 7 hores, 8 hores, però completat 100%, O sigui, platí, O sigui... Has fet platí, tio? Clar, sí. Uau, el Pollen jo trobo que és una matada, tio. El Pollen em té ratlladíssim, el Pollen. Però és que a mi m'encanta viatjar per allà i veure-ho tot. No, però si a mi també, però si hi ha un moment que jo estava en un mapa i dic, és que em queden 10 pòlens de merda, però no sé on collons estan, i mira que em desespero, tio. I després no sé tornar fàcilment a on comunica cada cosa. Ja, a mi em passava això, però al final, com que tens tantes bombolles, que el personatge arriba a un punt que flota amb bombolles i vas acumulant. Cada cop que puges un nivell o acumules pol·len et donen una bombolla més. I quantes més bombolles, més dures, no?
Doncs el que feia jo és et puges a dalt de tot i mires des de dalt, sempre hi ha algun objecte molt alt al mig. Mires la perspectiva, mires on veus, com que tens els prismàtics, pots mirar què és el que vols veure i aleshores dius, mira, és allà. I et deixes caure i va semblar allò... Sí, però hi ha pol·lens, tio, que estan darrere d'un lloc super... I si són 10 i tot el mapa està buit, i aquells 10, tio, és durillo, Però... No, jo el vaig completar i és molt satisfactori, molt. Sí. Jo el volia comparar perquè has esmentat el Pikmin. Quin altre has esmentat? Has esmentat un altre, no? Crec, de referència que pogués estar una mica semblant o... Bueno, dona igual. Jo he llegit el Paper Mario, que té alguna cosa de Paper Mario, però una cosa que em va semblar, que em recordava, i a mi m'ha agradat més com a joc de plataformes, com a joc d'exploració de plataformes i de col·leccionables, també, tot i que aquí hagi dit això del Pollen, que hi ha altres col·leccionables, em va recordar una mica el rotllo que vaig experimentar jugant al Psychonauts 2, perquè l'1 no l'he jugat. El Psychonauts 2 està molt bé, però li vaig trobar algun punt que potser no em va agradar tant, però està molt bé. Doncs el Tinykin, jo el trobo un joc rodoníssim i em va donar una sensació molt més satisfactòria del que és el plataformeig, perquè el Psychonauts té plataformeig, però a mi no em va semblar tan constant i tan... no era per mi no era ben un joc de plataformes, fins i tot a vegades. I el Tinykin fa això de les plataformes molt bé per mi i amb una exploració en 3D, amb un món més o menys obert, diguem, d'un mapa obert, diguem, molt bé. I era molt satisfactori anar buscant-ho tot i completant totes les mandangues que hi ha. De fet, no podia acabar el món sense fer pràcticament tot el que era principal mínim. És que a mi em va passar això. Jo no vaig passar la de nivell fins que no trobava tot. I ara allò dius... I la demo la vaig deixar per això, perquè em faltarien això que et dius, no? 10 o 15 de nèctar, de pol·len, no sabia on buscar-lo i el vaig deixar allà quan l'enganxi. I dir-ho que està al Game Pass, no? No sé si ho hem dit, però... Sí, està al Game Pass. Jo soc una persona que a vegades critica aquestes coses, però el Game Pass està molt bé. El Rockstar, tu no has començat el joc? No l'he començat, tio, però... És que estic jugant molt al Xenoblade Chronicles 3, també. Hòstia. I porto... Però aquest joc no l'acabaràs fins d'aquí 100 hores. És que porto 100 hores, tio. Mira, I vaig pel capítol 6 i el joc té 9 capítols. Buah, 140 hores, tio. Sí. I l'anterior també vas jugar, no? L'anterior, el 2, tio, vaig jugar 500 hores. Perquè un dia em faràs de Sherpa. És un joc que en realitat és molt més curt, potser amb 40 hores te'l fas. Però, clar, vaig dir... Sí, jo crec que sí. Ara mateix no ho sé, potser 80, no ho sé. Però vaig dir, tu aconseguies com una espècie de personatges i els podies pujar al màxim. Doncs vaig pujar al màxim a tots els personatges. I vaig lluitar contra tots els bosses secrets i fer totes les missions secundàries, etc. O sigui, el joc està rebentadíssim. I em va agradar molt. Però les secundàries no es feien repetitives? És que no sé si va ser del 2 o del 3 que ho van dir, això. Sí, de fet, el tema és que en les secundàries del Xenoblade, clar, jo entenc que el joc vol assemblar-se o vol ser com una espècie de MMORPG. Això el Guillem ens pot il·luminar millor, perquè jo de MMORPGs n'he jugat molt pocs. Vaig jugar a World of Warcraft i vaig jugar durant una vida molt curta. I clar, suposo que el tema de recol·leccionar, d'agafar objectes per fer... Farmeig, sí, no? Crafteig. Sí, és una cosa que a mi em sembla super repetitiva, no? És molt reiteratiu i molt repetitiu. Llavors hi ha moltes missions que és aconsegueix això, li portes i aquest personatge farà un objecte i et fa buscar coses que apareixen només quan plouen en cert moment a tal lloc. I dius... I després tenen com missions que lluites contra uns monstres que són titans, que són el mateix monstre però amb un tamany descomunal i que té molta més força. I això a vegades també arriba a cansar. Però, perdona, quan has dit que era MMORPG, online no és, no? No, però és el rotllo aquest que tu estàs en un món que és molt gran, que pots anar donant voltes, no sé, com perdre't, no? I amb el tema la magnitud de l'escenari, els continguts... Saps? De fet, el problema que vaig tenir amb el primer és que vaig dir, això s'assembla molt al WoW. I em va tirar una mica enrere, no? Doncs a mi llavors m'ho estàs venent bé. Gràficament el primer tampoc és que fos res tan espectacular. Van sortir en aquell moment com una triada de videojocs que van sortir per la Wii, que eren
aquest, el Pandora's Tower i el Last Story, vaig començar amb aquest i vaig dir, se m'està fent una mica... Com vaig jugar molt poquet i vaig dir, entre que el món és així tan ample, no sé... Vaig jugar els 2 primers i aquest el vaig deixar l'últim. I aquest el vaig jugar i vaig dir, uala, nen, quina història. O sigui, de les millors històries que he vist en un JRPG en els últims anys. Del primer? Del primer. El combat? El combat és com un RPG, és a dir, tens com certes accions que tu les cliques, tenen com un cooldown, no? I aleshores, quan es torna a carregar-se, pots fer aquella... Però és com en temps real, o és per torns, o és... No, és en temps real, és actiu, és un sistema actiu de combat. Sí, m'agrada és per torns a mi, tio. És que per torns no tens això que es va recarregant per temps, si no... Clar. Bueno, a vegades... Sí, però per torns et pot dir, quan la gastis, fins d'aquí 2 torns no la tornaràs a tenir activa. Això sí. I a vegades també et fiquen una barra de temps en la que tu vas escollint totes les accions i es duran a terme. Jo sóc molt més de, no sé, del típic torn. A mi hi ha coses que em perden, saps? Soc molt tancat i molt clàssic amb això. Llavors el combat del Persona 5 o el combat del Battle Chasers o el del Final Fantasy VII, no dic que l'últim el remake, sinó el clàssic, serien els tipus de combat que a mi m'agraden. Vale? Però bueno... M'encanta. M'agrada molt el Battle Chaser. Doncs aquest que han fet ara del Ruined King, no sé si el tornaré a provar, eh? Em deien que s'assemblava molt al Battle Chasers i té algunes complexitats més grans pel meu gust. M'ha costat d'entendre'l i l'he deixat estar una mica perquè no m'ha fet tant el pes com el Battle Chasers, eh? Però bueno, això ja cadascú. Ho deia perquè és veritat, com havies dit. Digues, Rockstar. No, i que bàsicament vull acabar el Xenoblade, tinc l'Stray per començar també. No m'estic comprant... Bueno, però l'Stray quan el comencis l'has acabat ja, eh? No et preocupis. Hòstia, però tio, l'Stray, en el moment en què comença a ser un joc, s'acaba, surten els crèdits. Vale, Déu. Però jugat ja. Clar, no, però vull acabar això, tio. Vaig començar l'Inscription també. Però és que ara acabaràs i fotent l'Stray 2, cabron. Home, l'Stray 2? Bueno, doncs que duri una mica, perquè... Està bé el joc, però... Està molt bé, tio. A veure... La història la destacaries? Sí, a mi m'agrada molt. O sigui, el que ha passat en el món i això que hi ha una societat dins, està molt guapo. Però està trillat aquest concepte i en l'Stray no es desenvolupa d'una manera especialment única. Però és el que li dona una mica és el tema aquest de no explicar-t'ho tot, saps? Tampoc cal, exacte, no. Però és prou curt. O sigui, jo vaig tenir la sensació que hi havia algunes mecàniques que s'introdueixen que s'haurien d'haver expandit i jugat més i tenir més oportunitat de fer-les i el joc s'acaba. El joc s'acaba per mi quan... Ostres, jo sóc de donar-li voltes i em vas veure, a més, en directe em perdo, els jocs em duren el doble que la gent i dic, hòstia, si ja s'ha acabat. Em va semblar un sospir. Penseu que està a subscripció, però també val 30 euros, si el vols comprar. I dic, hòstia, 30 euros, tio, són... Sí, no. A veure, que jo quan vaig veure que estava... Jo vaig augmentar la subscripció del PC Plus, que jo tenia la bàsica, pel joc aquest. I dic, hòstia, si surt aquí, i vaig aprofitar el Ghost of Tsushima. Però l'Stray a mi em va encantar. O sigui, mira, és d'aquests jocs que tenia molt de hype i a mi no m'ha decebut. Sí, jo ja sabia que seria curt, perquè els d'Annapurna ja ho són, això, no? O sigui, són curts, el joc. O sigui, són curtets, però, hòstia, a mi m'agrada molt. I jugar no, jo no li tinc ràbia, simplement que fos més llarg. Ja. No, home, a mi també m'hagués agradat potser que fos més llarg. És veritat que no sé si vaig fer-ho en 2 directes o 3, com a molt, no vaig fer gaires més. Jo 3, crec. Potser van ser 4, perquè em vaig tirar un directe durant voltes. No, digues, Rockstar, que no sé si ja tenies que repassar la llista o dir-nos... No, que clar, que volia acabar el joc Stephen Inges i després posar-me amb aquest perquè sí, que em vau fer bones reviews, tio, vaig pensar, el jugarem, a més... Trauran el Tiny King també de l'Xbox i encara no l'he jugat, el cabron. O l'hauran tret del Game Pass, encara no està previst aquest treure'l, no? No, ja, però... Quin era que treien? També us he de dir una cosa, va sortir el Death's Door, va sortir pel Game Pass, no va ser? Sí. Encara hi és. Sí, no, vaig jugar al Game Pass, jo crec. Sí, vaig jugar pel Game Pass, però no me'n recordo quin joc va ser, tio, que el vaig jugar i vaig dir, bueno, ja l'acabaré, i el van treure al Game Pass. I no és la primera vegada que em passa. A mi em va passar un, no recordo amb quin, i ara he jugat, que era l'altre que volia recomanar-vos, he jugat al Backbone, que el treuen del Game Pass ja. Aquest, el Backbone. Era com una aventura gràfica o alguna cosa, no em pon clic. És aventura gràfica, pixel art, amb scroll lateral, o sigui, pots del personatge, si no és ben bé aventura gràfica, no, però sí, és aventura gràfica. Era com el Black Sat,
el còmic? Bueno, perquè els personatges són animals antropomòrfics, no? Totes. Però comença, o sigui, amb un joc que pot ser d'investigació així senzill, de cop i volta es torna molt fosc, o sigui, molt, molt fosc. Té humor, també, però es torna molt bèstia, perquè el que descobreixes és una mort molt, molt brutal, molt brutal. I aleshores el personatge va investigar. És molt lineal, això sí que ho té, és bastant lineal. I he trobat algun petit defecte amb els diàlegs. Perquè tu tens un diàleg que el vols fer... Mira, una raid a Hype. Merci per la raid. Estàs mantenint una conversa, tens una relació o alguna cosa. No sé. I tens la conversa i potser una cosa que no té relació, com que no l'has seguit al mateix fil, te la inclou. I això em va treure una miqueta en algun moment. O sigui, és allò que estàs parlant i de cop i volta et diu un tema que tu ni li has esmentat. I et venia a continuació, no? Com una opció. Però ja se l'ha saltat. Si no ho has fet amb l'ordre que tocava, i això és el teu. Però, bueno, és poca cosa. I al final, i la història, són collonuts. O sigui, és que em vaig quedar una miqueta... Canvia completament. Els 2 últims episodis, em sembla que són 6 o 5, i els 2 últims canvia absolutament la història. I et trobes, dius, era d'investigació i ara ho segueix sent, però amb un toc de terror a banda dels comentaris àcids, no? El tio és molt... Parlant al personatge que porta és molt incipient, no? O sigui, el tio va fotent la llaga i et pots fer-te el xuleta. I hi ha un moment que dius, va, intentaré parlar bé i anar... no sé, massa xulo, no? No, doncs les opcions et porten a que acabes dient a que et trenco la cara, a que no sé què, o sigui, acaba sent així. Però està molt bé, està molt bé. A mi el Backbone m'ha semblat... El vaig veure, em va cridar molt l'atenció, perquè em recordava el còmic aquest del Guarnido del Canales, el Black Sat, que eren antics il·lustradors de la Disney i que van començar a fer, van fer els Skydolls, em sembla, que era un còmic europeu, i després van fer aquest de Black Sat, i està molt guai perquè cada animal, no? Ell era un bestiador privat, que és un gat, i cada animal té un rotllo, o sigui, depenent la seva personalitat de l'estil de furro que és, no? I està molt guai. I vaig veure el Backbone aquest i vaig dir, ostres, pues em crida. Però és que, tio, no tinc temps i tinc moltes coses. El treuen ja. A més, t'ha li va passar el treure del joc del PS Now amb l'Spider-Man, tio. Quina putada, perquè Spider-Man és un d'aquells jocs que també la jugabilitat és una passada. A mi em sembla brutal. Ostres, ara me'n recordo que quan vaig a jugar al Spider-Man, tio, un dia em vaig quedar clapat tirant de la taranyina i em vaig quedar allà amb el mando i vaig veure que estava enmig d'un edifici empotrat. Hòstia. Quedar-te calpat enmig d'una partida i de l'Spider-Man. Una cosa és una aventura gràfica que estàs llegint text o algú, però tio, l'Spider-Man, tio, que fort. L'Spider-Man al joc em va molar molt, Em va molar molt. A més, el propi Spider-Man, o sigui, la personalitat que té, és un món obert, però m'agrada molt com succeeixen totes les historietes de la campanya principal i algunes secundàries més en interiors a vegades, i fa servir el sigil una mica com si fos un Batman Arkham, o fins i tot recordo el Spider-Man Shattered Dimensions, crec que era, que tenies el Noir i també feies molt de tot això de sigil i tal. Hòstia, i em va semblar pràcticament, diria, que la millor pel·lícula, i no és una pel·lijuego, però em va semblar millor que qualsevol pel·lícula de Spider-Man que hagi vist. O sigui, va molar molt. No, ara que ho dèieu. El Mesterito s'ha quedat clapat jugant a l'Eurotrack Simulator. Bueno, aquest també, és que aquest sí que és per quedar-se clapat. És que és com si estiguis conduint, tio. I a vegades condueixes per autopistes que són totes... No hi ha res més monòton que una autopista, tio. Doncs, si us sembla monòton, Mestratites, no juguis a l'Elite Dangerous, perquè conduir veient muntanyetes, carrers, arbres, però conduir l'espai, pilotar a l'espai... en un espai simulat, no com el del No Man's Sky, sinó que és un espai que intenta ser realista, dins que és ciència-ficció, perquè no podem fer el que fa allà, és negra nit i ja està, Vull dir, i jo hi vaig fotre molta viciada i, de fet, aquests jocs, aquesta mena de jocs, a mi em criden molt i m'agraden bastant. Hòstia, jo l'Elite Dangerous és el que tinc a la llista, perquè me l'han recomanat molt
És simulador, no és molt nítxol. Sí. I a més ara està passant un moment estrany, ¿vale? O sigui, Jo era molt de simuladors abans. O sigui, m'agradaven molt, però de naus, sobretot de naus. Era d'això... I no el juguis en consola ja, El van treure en consola, no. I tots els continguts... El van treure? Tothom un boom. Hòstia, mira, en consola i tal. Jo sabia jugar de PC, només amb el mando sabia jugar, Tots els controls, ¿vale? I tota la maniobra. O sigui, us ho dic que era... I és un simulador. Però... I vaig passar de teclat mando, perquè vaig tenir un joystick, però no em va convèncer. De teclat amb mando a mando només, O sigui, vaig aconseguir fer-ho tot. I per què ho deia això ara? Se me'n va el... Bueno, perquè és simulador, no? Ho deia? El No Man's Sky, per exemple... Que no el jugui. M'has dit que no el jugui en consola. Perquè és que ara estan fent, sí, que la consola, no el juguis a la consola. Jo me'l vaig adquirir a consoles. Doncs poc temps després, un any i alguna cosa, van treure tot el suport. I tot el contingut ja no el donen i només fan parxes perquè la cosa no peti. I clar, han ficat coses com que puguis caminar, tenir un personatge que surt, que dispara i visitar planetes amb atmosfera d'aquesta manera. Tot això ja no ho tindràs mai a consola. Val? Bueno, jo el tinc a PC. Sí, a PC són les de llogar. Ostres, a mi m'agradava molt el Wing Commander a l'època. Doncs això sí. Doncs llavors us transportarà una mica, Llavors us transportarà una mica aquestes coses. Perquè el Wing Commander, a més, hi havia un carinyo especial. Crec que era el 3 que sortia el Mark Hamill i el Hoops. Ei, Molotov. I em va molar molt, Em va molar molt, molt, molt. La pel·lícula una puta merda, La pel·lícula no l'he vist. Era dolenta, sí. La pel·lícula un trunyo... Hòstia, tio. Més ens esperàvem alguna com els videojocs i no. Jo també havia jugat als de Star Wars, a l'X-Wing, al TIE Fighter, que tinc un record brutal, a l'X-Wing versus TIE Fighter no tant, i a l'X-Wing Alliance. L'X-Wing Alliance el trobo de lo milloret que he jugat en tema de narrativa. Molt guapo. I a més acabes la batalla, crec que era d'Endor, bueno, la Estrella de la Muerte, allà era brutal, era molt... I els diàlegs, com Aleisa Zamin, crec que es deia el protagonista, que crec, no sé si recordo bé, era una família minera que la maten, no me'n recordo per què, i el tio vol revenja i es posa en la rebel·lió o alguna així, és una mica resumit i com recordo, però, hòstia, els diàlegs de, hòstia, t'has enterat, no?, que Luke Skywalker ha patat l'Estrella de la Mort entre els pilots, entre les naus, i, hòstia, et fotia molt en l'ambient d'estar allà. Sí. I jo deia, hòstia, que guapo, tio, estava molt bé. Molt xulo. Bueno, aquest és el nostre primer programa. En teoria en farem 1 o 2 més. que serà el canal del Catajocs. Això ho farem cada 14 dies. I jo volia proposar de fer alguna secció i com que fan seccions a altres podcasts i coses d'aquestes que són, o diuen l'aniversari de tanta gent, no? Aquesta gent fa anys i aquesta gent fa anys, no? Tal. Jo volia proposar, amb tot el meu respecte, de qui ja no farà anys, no? No, però està bé, Un homenatge pòstum o alguna cosa. Jo, per exemple, avui volia començar amb l'Àngela Lansbury. He posat l'escena... Sí, exacte, la Fletcher. He posat això que em va morir fa poc, relativament poc, no sé, fa un setmanes. Sí, alguna cosa així. He agafat de la pel·lícula Una bruja novata, perquè va ser una de les pel·lícules de la meva infantesa que em va deixar més marcat. O sigui, jo li tinc molt de carinyo a aquesta pel·li. I l'Àngela Lansbury, hòstia, una tia de 98 anys, sembla que ha viscut. Un bellezón de jove, realment. I m'ha impressionat molt perquè he vist fotos d'aquest últim any o dels últims anys i, tio, és clavada amb la meva àvia, tio. No m'havia donat compte que semblés tant la meva àvia. Dic, hòstia, 96 anys, m'ho corregeix el francès. Sí. Doncs jo, l'Àngela Lansbury, carinyo per això. La sèrie era la dona amb més gafe, no? O sigui, era més que rompetechos, tio. Anés on anés, hi havia un cadàver, no? Sí. La típica persona que no convidaries al teu aniversari, tio. No, ni enlloc, tio. O a convidar-la a un lloc i no hi vagis, on hi hagi algú que vulguis que mori, no? Perquè quan et toqui a tu pringar és una passada. Jo vaig sentir la notícia i em va sorprendre que encara visqués. Jo pensava que ja havia mort, tio. Això li passa a molta gent. Sí, mira, el Francesc el 2019 està fent teatre. Sí, és que a més ho vaig escoltar. Hòstia, doncs Déu-n'hi-do. Doncs increïble, Sí. Sí.
I una altra que volia esmentar, una altra que també ha mort, també fa menys encara, que és aquest, el Claudi Björnvoid, que és un tio que ens va portar el Willy Fogg, el David el Nomo, D'Artagnan i los Tres Mosqueperros, els Bubobobs, tio. O sigui, Els Bubobobs també? Hòstia. Tio, és que em sembla que també era dels Fruities. Aquest no estic molt segur, perquè a mi els Fruities no m'agradaven. Dels Fruities? Oh. És que és possible. I va portar sèries que eren d'altres. O sigui, bueno, Eras una vez el hombre i totes aquestes també eren d'ells. I aquest m'ha segur que, bueno, era de l'Espanyol, Això també va ser directiu de l'Espanyol. Això ja suposo que us toca més la moral. No, jo no tinc cap problema. M'és igual, no tinc cap problema. M'és igual. Vale. Són ells que tenen amb nosaltres. Digues. Ha fotut el Fasca aquí. No, a mi aquest, perquè és un paio que no coneixia, però, hòstia, veure tot el que va fer i totes les animacions, totes les sèries que va portar, i ara va portar sèries que no eren seves, com Vicky el Vikingo, l'Abeja Maya, no eren seves, però aquestes les havia portat amb la seva productora, aquí. Hòstia, realment és la meva infància l'ha tingut aquest home. O sigui, em recordo els dissabtes a la tarda veient D'Artagnan i los Tres Mosqueperros allà amb els meus cosins que venien a casa perquè meus pares treballaven i ens reuníem mentre... Meus pares encara estaven treballant, feien pollastres salats i això. Venien els meus oncles amb els meus cosins, pujaven a casa, que ja estava jo sol amb ma germana, i vinga, ens fotíem allà a dinar i esperant a les 3 de la tarda a veure la sèrie. I una passada. David el Nomo no recordo dinant en cap de setmana. Ostres, quin final, el David el Nomo. David el Nomo era una sèrie brutal. Però a mi em posava trist, tio, em posava trist. Al final era de plorera, I jo era... Però no pel final, o sigui, jo recordo en general... Tota la sèrie, sí, tenia un aire melancòlic, s'ho passaven bé, reien i tal, però és que sempre hi havia passat una desgràcia i la senties, tio. Veies un animal ferit o que es començava a inundar una granja i havien de protegir-la, o que plovia allò i les gotes eren brutals, bueno, unes coses d'aquestes. I de David el Nomo van treure tanta cosa, van treure un llibre, un tutxarro de llibre, que venia tota la història dels noms i t'explicaven com eren, i et descrivien cada nom amb uns dibuixos superbrutals. El gran libro de los gnomos, em sembla que es deia, que era Hòstia, em sona i tot, això del llibre. Una meravella, tio. Era una meravella, un tros de llibre que ja era gran per nosaltres. M'imagino que el pal gnomo el podíem ficar dins, fer-lo així, tancar el llibre i el tenies allà com les flors, no? Que tens a dins dels llibres posats. Era una cosa que em va semblar. I, bueno, i si voleu, doncs aquesta secció de qui no farà més anys, d'aquí al proper programa, mirem qui es mor i si es mor algú... Però clar, si no es mor ningú, bueno, o no ens enterem o... Bueno, ja, no, però... Podem agafar gent que ja s'hagi mort fa temps. Exacte, no, podem dir, exacte, remarcar algú que haguéssim... Com a mi em va passar quan vam fer el 5è element, el videojoc, que em vaig adonar que s'havia mort el Brian James. El Brian James és l'actor que fa de capità de la policia militar, aquell que el fota dins del congelador, aquell actor que és així, que sortia era un dels de Blade Runner. Sí, tio, el primer que li fa... El primer replicant, sí. L'acabo de buscar i l'he vist. Aquest tio, el Brian James, li tenia molt de carinyo per Blade Runner, perquè sempre fotia un dolent així d'aquest. I em va saber greu quan vaig estar mirant-ho, perquè sembla que era el dolent de House, o de House 2. I de Tango i Cash també surt, tio. Sí, a Tango i Cash també, sí. Que el maten amb una granada als ous. Quin pel·lícula. Tango i Cash, tio, és d'aquelles pel·lis que la gaudeixes i ara et fot vergonya aliena quan la veus, tio, perquè... Què va? Tango i Cash. L'he vista, és la nostàlgia, és la nostàlgia. No, i què va? I quan el tio a la presó li trenca el diari, l'altre es queda amb un trosset llegint, té un humor, perdona... De fet, jo crec que l'Stallone... Això sí. Home, aquesta... El Kurt Russell està fantàstic, la germana de l'Stallone en aquella pel·li, quina tia, tot. O sigui, la música... És que és un pel·lículot, hòstia. El vaig veure al cinema amb ma germanes, tio. Sí, jo també. Bueno, ta germana no, però jo també la vaig veure. Molt bona. A veure, però és això. Jo... Em vaig dir... És molt dels 80, tio. És molt dels 80, que a veure... Si no... No sé, et costa... Que no és dels 80, em sembla, però es veu molt... T'anava a dir, estava buscant-ho i mira...
Al millor sí, però... Potser del 89 o així, no? Mira, 89 sí que entra, sí que entra. 89. Però és que es nota molt així. En canvi, altres pel·lis... Però si és molt millor que Predator, tio. O sigui, és que jo m'esteu dient això, tu et fius Robocop, que no sé de quin any és, Robocop, però... I Predator, i dius, què és això, tio? O sigui, no es pot veure, tio. No s'aguanta per enlloc. No, tio, Predator és la canya. Un segon, no t'ajudo, Bueno, pues mira, Tango i Cash, de fet, tenia un rol, no?, que era molt semblant com a la Way Out. Sí, sí, tenia... Que la Way Out, per cert, va fer una sèrie aquí al Catajocs amb el Geri de l'Univers, i la veritat és que va quedar una sèrie superdivertida. És dels millors directes que he vist de videojocs que m'he rigut més i m'ho he passat millor. Vamos, és que de lluny, O sigui, si algun dia podeu... No sé si ho té gravat per alguna banda, el Geri, però rescateu-ho perquè és molt divertit. També està al meu canal de YouTube. Ho té ell a YouTube i ho tinc jo també a YouTube. Jo és que no sé si veure'l perquè és un joc que el tinc molt pendent. T'has de jugar? Clar, m'agradaria molt jugar-lo. És un joc que... Pues, tio, a més és ideal per fer un directe, Clar, és que és això. Però... I Elite Takes Two, tio. Elite Takes Two és per mi increïble, també. Elite Takes Two, aquests així que són de 2 jugadors. Jo estic jugant amb el... Bueno, vam començar fa temps amb el Botifarra amb seques, el Struggling, que és un joc que portem un ésser superestrany que només té 2 braços i és una massa morfa i té 2 caps, no? Diguéssim, que són germans que han nascut són com déus de la Grècia o alguna cosa així, però realment són un fàstic. Struggling. Struggling, sí. I, hòstia, és molt divertit perquè cadascú porta una de les extremitats, han de col·laborar tots dos per saltar. Era com el Samuel, aquell, com es diu? Sí, el Manual Samuel, no? El Manual Samuel. Aquell joc el vaig veure per primera vegada amb el Botifarra i em va fer molta gràcia, tio. El vam jugar al Botifarra i jo, també, que cadascú porta una part del cos. Hòstia, tio, era boníssim. Teníem uns clips allò de que començava, se li queien coses a terra, comença a córrer, no sé què, i una cama, el tio s'espaterrava, fotia un espagat allà al mig, tio, boníssim. Són aquests jocs que amb 2, o sigui, perquè controles cada una, és molt divertit, molt divertit. Jo aquests també, això. I aquest, el Way Out, doncs, és d'aquests, clar, el que passa és que ja m'han fotut un spoiler al final i no sé com fer-lo, saps? I això em fot molt, tio, em fot molt. Bueno, jo et diria... Bueno, no sé, l'spoiler, doncs com acaba, no? T'hauran dit? Sí. Home, però... No sé qui va ser, que la vaig insultar. Em sembla que era no sé, la dona d'aquí, que ho va dir. Estàvem en un directe, vaig xerrar i vaig escoltar com deia, és que al final no sé què, i jo vaig dir-li, filla de puta, calla, no sé què. Perquè és que em va fotre en l'aire. Argumentalment potser sí, però el que és l'experiència de jugar interactiva entre els i tal no te l'espatllarà. I crec que és la més important. Sí. No dic que estigui malament la història, però bueno, tampoc et quedes colpit amb la història, jo diria. A mi em va agradar més, en tots els aspectes, la It Takes Two. Crec que és una evolució i que va molt més enllà, per mi, Doncs a mi la It Takes Two, tio, em va deixar una mica ni fred ni calent, O sigui, em va agradar més el Brothers, el Tales of Two Sons. No l'he jugat, aquest. O la Way Out, que no passa a l'It Takes Two. Sí, tio, la Way Out. A l'It Takes Two té com moltes coses que a nivell de cooperatiu són molt divertides, estan molt ben fetes, però la història, tio, no em va acabar de fer el pes. Era com una espècie de Pixar per adults, però... Sí, una mica tristot, si tu vols. Sí, molt trist, molt... Va d'un divorci i una nena petita que està allà enmig. A més, el personatge aquest de... Com es diu? El llibre de l'amor. El llibre, no? Sí. A mi no em va semblar... De fet, em va anar molt bé. També és que em va pillar un moment molt fosc. O sigui que... Vull dir, això a vegades també... Potser l'efecte Pixar, com dius tu, et va bé en un moment fosc. I potser en un altre moment va millor el tema presidiaris escapant de la Way Out, no sé, això ja... Però la interacció, Sí, a nivell d'interacció està molt bé. Els puzzles, perquè realment el disseny de puzzles, de trencaclosques que has de fer amb el It Takes Two, entre els dos jugadors, per mi és molt més avançat i millor. Jo tenia la sensació a la Way Out a vegades que era més aventura gràfica, de fer 4 xorrades o algun minijoc. No, i que a nivell del gameplay també, dels trets, els moments de trets, no estaven del tot ben polits. Que no és un joc de trets ben bé, llavors, clar, quan els posen, doncs... Com el Resident Evil, per exemple.
No, però Resident Evil està fet a propòsit. I... és una manera... No, però és una manera de crear tensió, està molt bé. I a més, ets com estaries tu intentant disparar, hòstia, que no ens... Hòstia, està molt bé, tio, fan molt bé. Hòstia, que l'Evix et segueix avui. Merci, Evix. Ui, Evix, no li havies fet follow el rostre encara, però que filla de puta, tio! O sigui... Jo és que crec que s'ha donat, sense donar-se compte, li ha tret el follow, Crec, perquè és que ha entrat moltíssims cops al canal i quan he vist això, que era el primer cop en el xat... Rockstar, per aquesta gentussa t'has de posar al xat only followers. Aquesta gentussa, only followers. Veus? Mare meva, vergonya. És que jo em sonava, dic, alguna cosa ha passat aquí. Mira, és un d'aquells follows que sempre ens estàs menjant l'olla dient, m'ha fet un follow més. I era... Veus, està flipant. Dic, és que a mi, jo... Que fort. Per cert, m'he comprat les entrades per anar a veure Blink. Això no us ho vaig dir. Per anar a veure? Blink 182. Blink? Blink 182, és un grup. És un grup, no, això? És el grup de la meva adolescència, tio. Ja, jo no... He escoltat alguna cosa, però no... És una banda de punk pop californiana dels finals dels 90, principis dels 2000, i va pillar l'època aquesta d'American Pie, Road Trip, Not Another Teen Movie, i bueno, és brutal, brutal. Quan van venir a Barcelona per primera vegada vaig aconseguir la baqueta de la bateria, que la bateria és una de les millors bateries que existeixen actualment, i bueno, he mullat calçotet, m'he comprat l'entrada i a l'octubre de l'any que ve, o sigui, entre les entrades per l'octubre de l'any que ve, doncs anirem de concert. Per cert, anirem amb el Pepe Delicious, tio, amb l'Adrià. Acabaràs pagant molt més del que has pagat per l'entrada, O sigui, et gastaràs en el Frankfurt, en les cerveses... Bueno, o sigui, cuidadín, Ves en compte. I potser no trobes la cartera després, o sigui... Ves en compte. No, ara he de dir que sí que els coneixia, però no entenia el que deies. Dic, Blink, m'havia quedat així, estàvem parlant de videojoc i dic, Blink... Jo els conec, però he sentit alguna cançó, crec que tenien... Però no sóc un seguidor, de la banda. No, tampoc, però quan el mestre dit de posar el Blink 182, aleshores m'ha vingut al cap, ja m'he recordat. Però bueno, el senyor Radar que s'ha subscrit, al canal. Home! I el Frank Cesc també, tio. Sí. Gràcies a tothom. No ho hem dit, el Francesc? Hòstia, tu, el Francesc ens ha acostumat a un nivell ja que l'ignorem, pobre. No, molt bé, Francesc, merci. Sí. Gràcies. Jo us volia dir que vaig voler anar la setmana passada al cinema, però no hi vaig poder. Quan fa que no hi vas, al cinema? O quan hi vas? Per ficar-nos en context de la costum que tens. No, hi vaig. Fa moltíssim que no hi vaig. Però amb la pandèmia i tal també ha costat recuperar el ritme, perquè jo no hi vaig anar molt i ja no va molt abans. Sí, jo també. Jo tenia el passi que era anual del cinema Girona i anava gairebé cada cap de setmana. I a vegades em fotia 4 pel·lis, o sigui, em fotia tota la sessió, a les 4, a les 6, a les 8 i a les 10. Cada setmana 4 pel·lis en una sessió? No, cada setmana no, però algun dia deia, mira, doncs avui m'agraden totes les que faran, o penso que m'agraden totes, perquè al cinema Girona a vegades no sabies exactament què anaves a veure. I una que vaig veure al trailer que ja estrenaven el divendres passat era aquesta. A veure si us ho la sub del Francesc era per 6 mesos. De 6 mesos, merci, tio. Està plorant. Està plorant. És l'Isaac, tio. Aquesta de See How They Run, mira com corren. Heu vist el trailer o alguna cosa? Un moment. Fill de puta, podries haver fet més gran, no? Va haver fet un wallpaper o alguna cosa, perquè és que et veig la barbeta fins aquí, tio, i sembla... Falta alguna cosa. Puc fer més petita, però és que... No, més petita, no, més gran, tio, més gran. Fes-la més gran. Fes-la més gran, perquè és que no estic veient ni els actors, tio. No, home, ara te'ls dic. Jo sobretot perquè surt el Sam Rockwell, que m'encanta. També ha fet 6 mesos, senyor Radar? Perdoneu, Vale. No, era de Prime. Ah, joder, puto senyor Radar. Que portava 6 mesos, suposo, que fa 6 mesos que fa. Surt el Sam Rockwell i, com a protagonista, Sam Rockwell i la Saoirse Ronan, que m'encanta. La Saoirse Ronan m'encanta. I, bueno, i a part surt aquest, com es diu, l'Adrien Brody i altres actors així. És una mena de pel·lícula a lo Agatha Christie, però amb molt d'humor. Això mola. Comèdia. Hi ha molt d'humor. I es veu que la Saoirse Ronan és l'aprendiz, una miqueta
la noia que no té ni puta idea i està allà aprenent amb l'investigador que és el Sam Rockwell i està tota l'estona dient vostè és el culpable. Diu, espera, que no. Només he fet una... Saps? Diu, vostè on estava no sé què? I diu, pues jo estava aquí. Ah, vostè és el culpable! O té un... no sé què. I està molt bé perquè em sembla que van fent el crim, van investigant-lo, però alhora comença a morir gent, no? I aleshores van investigant i es veu... No sé, però diu que diuen vostè tenia motius. Diu, hòstia, no diguis que tinc motius, que cada cop que diu que algú té motius, el maten, saps? I és alguna així. No, però aquesta té molt bé, i sobretot pels dos actors, que jo tinc predilecció pel Sam Rockwell, que és un actor que em sembla excepcional. No sé si heu vist Moon. Oh, brutal. Moon a mi no em va agradar massa. Oh, a mi m'encanta. Moon. A mi em va deixar amb el cul partit, tio. Em va semblar bé, però sobrevalorada. Digues. I la de una que era crònica, no, de fet la cara ja. Es pensa que no l'estem veient? No, sí. Com que va mirant coses, mentre estem així... Però jo no he deixat de pensar que m'esteu veient, eh? O sigui, munta la pel·lícula tu sol, eh? No, però fas així, fas el riure cop dient. A mi se'm va semblar una merda, fa... No, però a mi aquesta i una altra que era... Hòstia, que era... No sé si era una que el tio era un assassí, que es deia crònica d'un assassí o història d'un assassí, que era molt l'humor negre del tio del Sam Rockwell, que aquesta és un pel·lículot brutal. És que el Sam Rockwell, tio, també ha fotut aquella que era un atracament que volien robar, que eren uns sapastres, que era molt cutre. Que fins i tot aquesta que era la pel·lícula bastant durant Jojo Rabbit, aquesta la recordo i està bastant bé. Home, Jojo Rabbit és molt bona. Jojo Rabbit, però aquesta és de les noves. Aquesta és bastant nova, aquesta. Bueno, home, aquesta és la filmografia del Sam Rockwell. Sí, clar. Que cabron. Sí, és que em sona la cara, sé que l'he vist, però no em surten les pel·lícules. Cowboys i Aliens, què dius, tio? Va, aquesta no. No, però aquesta, per exemple, aquesta és una castanya. Aquesta és una... Mira, de fet, ara parlem de castanyes, jo demà vaig a veure Black Adam. Hòstia. M'han dit de tot i pitjor encara. A veure, vull fer una mica un parèntesi, d'acord? I és que jo, quan vaig amb els meus amics, abans acostumàvem a anar cada cap de setmana al cinema. Sempre anàvem a veure una pel·lícula el divendres. I veiem trunyazos com Battlefield Los Angeles, no? Que eren molt dolentes, sabíem que anàvem a veure una pel·li dolenta, però bueno, després la gràcia era comentar-la, no? Sortíem i comentàvem i ens reiem. Doncs Black Adam té pinta de ser alguna similar. Em mola molt Dwayne Johnson, bueno, em mola, a veure, no és que sigui un actorazo, no? Però jo crec que com a actor de pel·lícules de crispetes és un tio que, bueno, que val, no? Que tu passes bé, passes una estona... Té pel·lis molt memorables. Sí. Té també cada trunyo que... Pues ara me les dieu, també. Perquè em fa falta conèixer aquestes pel·lícules. Va fer la de San Andreas, que està bé, que és aquesta que hi ha com una... Bueno, San Andreas és un trunyo, però com un piano, Com es deia el rascacielos? Només supera el rascacielos com a trunyo. O sigui... Trunyaco total, aquesta rascacielos. Aquesta la vaig veure en un cinema 4D, a l'Esplau, tio. No, 4D, vomitaràs pels quatre costats, tio, perquè vaya merda... L'Esplau està prou bé, eh? Sí. Vaya merda... Jo acostumo a anar a l'Esplau, sempre que vaig al cinema. No, com es deia aquesta... Bueno, les de... Jumanji estan guai, són divertides. Que jo crec que deuen ser de lo millor que ha fet, però bueno, si voleu algú del Dwayne Johnson i que és més dramàtic i no tant d'acció, Ballers, la sèrie, vam recomanar el Punga i està bé. El que passa és que venim, que és una mica el que em va explicar ell, és veritat, els productors són els mateixos, surt el Mark Wahlberg de productor també, a Entourage, el Sèquit, i a Ballers, i sembla que Ballers és una mica que intenta agafar el testimoni del Sèquit. Jo potser la trobo menys disparatada, menys esbojarrada. I llavors m'agrada més el Sèquit, però Ballers està bé. No, digues, per dir alguna cosa del Dwayne Johnson, també. Bueno, no, jo dic que és un actor que compleix. I jo, clar, tinc una cultura pop així bastant xunga, perquè vaig treballar durant 5 anys a Norma Còmics, i aleshores em vaig empassar molts còmics també, molts d'ells brossa, però vaig començar a llegir Shazam, que no l'havia llegit mai, no? I vaig conèixer Black Adam. Jo sempre havia pensat que Dwayne Johnson, com a Shazam, li quedaria ni pintau, però bueno, han agafat per al villano, per al Black Adam, i bueno, pues per passar l'estona amb els col·legues i fer-la patar, pues bé està, no? Per cert, merci per regalar-li les subs a l'Evex. També, molta sub a l'Evex, que no et seguia. Ostres, tu primer dia ja es fa sub, que fidel, com li ha agradat. Però ha sigut de regal, del Francesc.
La pel·lícula del Dwayne Johnson que és mítica és Tesoro de l'Amazones. També està bé. És de les primeres que ha fet, però és No la conec. un tip de riure, és un tip de riure. Ui, ja sé quina és. Espera, que em cagaré en Déu i sa mare. És la que sortia amb el de... Amb el de... No, no és la que tu dius. No és Jungle Cruise, no és Jungle Cruise. Val, hòstia, tio, estava a punt de... No. És més antiga. És anterior fins i tot a Pisando Fuerte, que va ser amb la que el tio es va donar a conèixer una miqueta. Hòstia, Pisando Fuerte. És la que sortia al Johnny Knoxville, no? Sí, exacte. Sí. Doncs aquesta que et dic sortia amb el xaval d'American Pie, saps? Però el que es follava, el que se li follava la mare. El tio que anava sempre de xuleta. Sí, el Stifler. Sí, el Stifler. El Sean Scott, no sé què. Sí, això, aquest, el Sean Scott. Doncs aquesta pel·li em va fer un tip de riure, tio. És d'acció així aventura a la selva, a l'Amazones, i, hòstia, molt divertida. I ara que em va vingut al cap, una també, que la pel·lícula és dolenta, però a mi m'encanta, que és del... Los vigilantes de la playa. No, bueno, aquesta també és molt bé, però està molt bé. No? Què està bé, tio? Però si és... la playa, però què esteu dient, tio? Però si se n'en foten d'ells mateixos. Si se n'en foten... Però no ho fan amb gràcia, no té gràcia. I fa què? Estic d'acord. És millor del que pots preveure, però és dolentíssima. Sí, no, bueno, sí, no és un pel·lículot. Però no, jo canviava de tema completament d'actor, que era el de Chuck Norris i el Gossett Jr., que van fer una del tesoro de no sé què, o també de la busca del tesoro. Has dit una pel·lícula del Chuck Norris, perdona, o no? No, què has dit? Chuck Norris. Sí, Chuck Norris. Surt Chuck Norris. Ha fet pel·lícules bones, Chuck Norris? Mira aquesta. Home, Código de Silencio és un pel·lículot. Com? Código... Això què és, la secció... Código de Silencio. Hem fet una altra secció dins que són Remembers. Bueno. El Chuck Norris té el Luis Gossett Jr. Però què m'estàs dient? Però si Pulga, aquí tothom està rajant. Però què és això, tio? A veure, va. Què diu? Merda. Doncs Chuck Norris jo el veia a Walker Texas Ranger, tio, a Telecinco. Em sembla que era el dimecres a la nit, no? Després o abans de l'Expediente X, no? The Way of the Dragon, tio. Home, Way of the Dragon és la de... Aquesta no és la que hi... Però és molt dolenta. Sí. I és molt dolenta. El que passa és que és un testimoni del cinema de Bruce Lee. La desaparició en combat estaven molt bé. El Templo del Oro. Aquesta, el Templo del Oro, és un fart de riure. Us la recomano molt. Un fart de riure. O sigui, és una pel·lícula... Sí, és molt dolenta, però rius molt. Feu-me cas. Pulga Tejana li posa un 7 a Film Affinity. Oh, que bo! M'encanta, Pulga Tejana, que siguem amics de Film Affinity. I la penya fotent-li 4 estresos, hòstia, és molt bo. Feu-me cas. Pot estar equivocada. Et faré cas, farem un recull. Com a mi em ficaré play, després ja... El Templo del Oro. No, del oro. Oro, sí, clar. Si anem a aquest nivell, jo us recomanaré Bràcula, el Conde Mort de la Pradera 2. No. Faré un recull a Twitter i ho passarem, Farem un recull a Twitter en un compte que tenim. No, però això no. El Bràcula no, però feu-me cas amb aquesta. Les dues... No, tio, no vull dir Bràcula. Però està Vaig a veure, mira, com estigui, ja veuràs. Ara fotré una cosa. Home, heu aconseguit que la gent del xat s'animi, perquè realment des que parlo de merda, que no paren de fotre icones i... És que és del 86, el Templo del Oro. La tinc a Filmin, tio, Buah, tio. Buau, tots subscriviu-vos a Filmin, però... Tio, Filmin, 9 euros, em sembla, costa... No està malament, Filmin, no? Hi ha molta pena. No. Ara estava fent la broma. És l'única que no tinc, Però no hem fet una promoció digna, no?, amb aquesta pel·lícula. Ostres, se m'acaba de venir, tio. Mira, perdoneu, és que nosaltres, al nostre saleta, vam estar parlant de coses que podríem parlar, no?
M'acaben de recordar que us vaig dir. Us vaig recomanar la pel·li de Sí. Ai, la sèrie de Sí. Sí. Sí, Que està és la d'Apple, no? És la d'Apple TV, que està protagonitzada pel Khal Drogo, és a dir, Jason Momoa, que fa de Khal Drogo també, o sigui, fa el seu paper, que fa com Aquaman o tota qualsevol pel·lícula o lloc on aparegui ell, i és un futur distòpic en el qual passen 200 anys de l'època contemporània, tothom s'ha quedat sec, el món s'ha tornat una distopia i hem tornat com un món nòmada de tribus i tal, i aleshores neixen dos bessons que tenen la vista. I Khal Drogo és com si fos el líder de la tribu. És molt bona, és molt burra, i si teniu Apple TV o teniu el trial version, la podeu veure, perquè Apple TV té poques sèries, però les poques que té estan bastant bé. Sí, amb dos es, sí. Sí, de veure. De mirar, sí. Apple TV, una cosa que té, que dius això, jo crec que produeix en menor mesura, en nombre de producte, de sèrie. Fa bones, no, per això? A veure, no té per què sempre estar tot bé, vull dir, però veus menys cosa, és menys, com es diu, abrumador, bé, d'alguna manera carrega menys el catàleg que té i veus més clarament, a més fan publicitat molt clara de quines sèries de veure segons ell, i tu vas, proves i trobes coses que, la veritat, jo no sé què més molt d'Apple o de la marca en si, de la companyia, tal, com segurament passaria amb la majoria de plataformes, però la veritat és que les poques que he pogut veure, molt bé. Subscripció, per exemple. Hòstia, una cosa. Aquesta és la Ted Lasso, no? Ted Lasso, no? És la... Ted Lasso està molt bé. És molt divertida. Molt bona. No l'he acabat, Aquesta la tinc pendent jo, però clar, és que jo no tinc Apple TV. Però bueno. És el problema, sí. I també està... Play 5 i no sé si ho han fet també després amb la Xbox. Bueno, hi ha algunes ofertes. Apple TV o qualsevol dispositiu que tinguis Apple, que et compris, et regalen mesos gratuïts. D'Apple TV i d'Apple Arcade, sí. I en les consoles, jo la Play 5 sé que sí, ara tinc dubtes si també ho feien a Xbox o no, però em sonava que sí, però m'he equivocat, no ho sé, ho tindreu que mirar. Que també em sembla que hi havia una època que et donaven 5 mesos o una cosa, això, o 3 mesos o 5 mesos, una bajanada. Al principi diu que tenen 3 mesos gratis, però amb què tens 3 mesos gratis? Amb què? Per la cara? Al principi amb... Què va ser? No, segurament tens un trial. Quan va sortir Apple TV va haver un trial de 14 dies gratuïts. I jo vaig aprofitar per veure Servant, que és la sèrie aquesta del Night Shyamalan, que també està molt bé. Ostres, com es deia la dels que jugaven a rol de videojocs? Bueno, que desenvolupaven un joc. Sí, aquesta no l'he vist, Aquesta comença... Ostres, però ara sap greu no saber el títol. Quina? Bueno, penseu que són les 9. Sí, ara jo tindré que dir una cosa també quan puguem. Però bueno, sí, dieu, si no. Jo et busco la sèrie de l'Apple. Bueno, però no, estic buscant el títol. The Morning Show. The Morning Show? És aquesta? No, una de que desenvolupen... Sí, aquesta... The Morning Show és la que surt aquesta noia, la rossa, no? La de... Sí, que tenen un programa... O l'altra, o no sé si la Reese Witherspoon o l'altra noia. També m'han recomanat aquesta, és veritat, The Morning Show. Havia vist que havien... Hòstia, ningú ha vist la sèrie que dic jo ara, tu? Una empresa desenvolupadora de videojocs... Sé quina és, però no l'he vist. Que fan com un joc espècie de WoW, sí. El vaig veure el trailer l'altre dia i vaig dir, Sí, Ted Lasso, hem dit, Cavaller. Ed Cavaller hem dit això, Ted Lasso. La sèrie que dic, que ja us la buscaré, si no, perquè ara no l'estic trobant, és la típica sèrie que potser però són 20 minuts, cada episodi, però comença una mica més regular, però en 2 episodis, en 2 episodis o 3, ja cap amunt i no pares, és una bajanada. Està molt bé. Quarry. Digueu. Quarry. De Quarry. Diu el Cavaller que la que diu és Quarry. No, la que dic no té aquest nom, no. No, la Quarry és aquell paio que es veia, jo havia vist una imatge que es veia un tio com una piscina dins uns apartotels o sigui, no? Em sona, Quarry. Mythic Quest. La que jo dic és Mythic Quest. Ja ho he trobat per fer. Mythic Quest. No sé. Mal. I tenen un humor, no sé si heu vist Silicon Valley, però aquesta ja és de l'HBO. Aquesta ja és de l'HBO. És de l'HBO? És de l'HBO? Sí, no? No vull confondre. Jo crec que sí, perquè jo l'havia vist fa temps i em sembla que HBO és la que tinc des de fa més. El flautista, increïble. De Pied Piper. Que bona que era. Doncs, a veure, no sé si voleu... No, perdoneu, jo estic parlant ara que has dit tu el temps. Digues. Clar, és que... Sí.
Està mal de... Estàs amb el micro obert, no cal que vagis dient què has fet. Tanca el micro, tio. Tanca el micro. Havia tancat la cam, però tio, això no pot funcionar. No has tancat la cam, tampoc. No has tancat la cam, no has fet res. Què he fet, tio? Si comencem a fer guarrades es veu. No sé què has fet, però... Francesc, hem estat parlant de coses de qualitat abans. Bueno, que és la primera vegada que funciona això, sí. Sí, ara vaig. Hem de celebrar la castanyada, hem de menjar panellets. Jo, abans del programa, només vull dir, venia a Correcuita, encara que he arribat a temps, no us puc recomanar el còmic perquè no ho sé, però m'he comprat uns còmics, els he de llegir. Al proper programa ja us diré què tal. I m'ho vaig ensenyar una mica, perquè són còmics de Blade Runner, es veuen prou bé, crec. Són una xulada, després potser el contingut és una merda, no ho sé, però a mi m'ha cridat molt. I bueno, jo aquest any vaig perdre un amic que li agradaven molt els còmics, quasi un germà per mi, i sempre anàvem al Norma. Eren unes excursions típiques que fèiem d'anar al Norma. Hi ha més còmics, però no els ensenyaré tots. Vaja, jo pensava, no he fixat que eren de tapa dura, tio, quan els vas ensenyar. Crec que hi ha versió tapa blanda tova, crec. Però no l'he vist. La tapa tova n'hi he preguntat perquè m'agrada. No, perquè les fotos que vas enviar tu eren d'aquests. I aquests no vaig fixar que es vegin tapa dura. Ja he flipat, tio. I bueno, tinc aquesta cosa, no sé, trance o no sé, digueu-li, de que ara una mica recordant aquells temps que passàvem al Norma, doncs camino, faig unes rutes, perquè sabeu també que faig vida sana, exercici i aquestes coses, i m'he fet rutes passant pel Norma, mira. I ara em dedicaré una mica a mirar còmics i a buscar-los, i és com un petit homenatge que faig en vida al meu amic, i ja us diré si el còmic està bé. Clar, jo el que passa és que em falten referències, no he estat molt de llegir còmics. Vas saludar amb un germà o què? És que jo no sé ni com és ton germà i com es diu, tio, m'ho has de dir. O sigui... Bueno, mon germà, tinc dos treballant a Norma, un treballa pel matí i l'altre per la tarda. El de la tarda té el cabell llarg i té una barba que sembla d'Artacan, tio, d'Artanyan. I el dels matins, bueno, ara no té rastes, per tenir rastes, i és igual que el de la tarda perquè són bessons. Així que... no, però un és baixet i l'altre és alt. Els he vist perquè m'ha semblat que avui a la tarda era el mateix de l'altre dia al matí, però que de sobte tenia grenyes, tio! Que de sobte tenia grenyes, i dic, però com ha pogut fer-ho, tio? Quasi li pregunto com ho ha fet perquè li creixi el pèl així de ràpid, tio. I per encongir o per créixer, no? Perquè un dels dos és molt baix. Hi ha una anècdota molt graciosa, que un dia una veïna agafa ma mare i diu, Cristina, és ma mare, no? I dic, no et vull dir res, dic perquè no vull alarmar-te, no soc quina per posar-me a la vida aliena, diu, però he vist el teu fill, que està casat amb la seva dona, amb una altra dona que era més alta que ell. I ma mare es va quedar així i va dir, Es referia al meu altre germà, que com que és bessó, doncs era la seva dona. O sigui... Però que fort, t'ho juro, tio. A més, a un li vaig comprar el primer número pel matí i dic, vinga, aquest sí que m'ha de llegir, em va agradar. I dic, em compro tots. I he anat a la tarda avui i dic, joder, però que el portava recollit, si el portava... Com li han crescut les grenyes, tio! I jo dic, haurà pensat el tio, hòstia, mira, el subnormal que em va comprar el primer, doncs els compra tots, li ha agradat. I no, eren diferents, tu, mare meva, tio, mare meva. Hòstia puta, tio, que fort. Hòstia, pues és que, tio, no ens ha donat temps de la puta entrevista, tio. És veritat. Havíem de fer entrevista al final, macho. És veritat. Amb el Mironet. Sorry, Mironet, disculpes. Bueno, Mironet, tio. Te la fem a la propera. Al proper programa, tio. Hòstia, quina putada, tio, l'entrevista. Me cago en la hòstia. Se'ns ha quedat pendent. Bueno, el proper dia. Mira. Sí, que el proper dia ja és el 12... l'11. Bueno, avui hem tingut una bona repassada de coses. Espera't, ja ho parlarem internament. Quan és el proper, vale? Perquè, a més, hi ha coses. Recordeu que jo el 13 me'n vaig a Japó, eh? Hi ha coses, sí. Mirem-ho bé. No, perquè a veure si direm ara una cosa que després no sigui, però ja està. En principi seria l'11 de novembre. Sí, però... Estarà recordeu que la setmana que ve tenim... No, jo l'11 puc. Ell el 13 és. Tenim el Creafest el dissabte que ve, tio. O sigui, mare meva, tio. Està aquí mateix, ja, eh? Sí, el temps passa volant, Pulga. O sigui, ens hem de posar les piles perquè hem de començar a mirar ja nítxols i de tot. Jo el tinc pagat. Vull que em sigui liquat. Vull que amb Liquin, a Itàlia és legal. Aquí encara no, però vull que ho portin, ho vaig mirar. Amb Liquin et posa una bossa biodegradable que es posa sota d'un arbre, ¿vale? I, bueno, és el que vull. No,
Jo vull que em deixin així Pensionell? obert. No, que em deixin obert així, que vingui tothom i que em mengi el que es vulgui. Això no sé si es podrà legalitzar mai. El meu ja seria molt, si es pot. Vale. Bueno, potser vaig a l'Àfrica. Vaig a l'Àfrica, que igual allà sí que em mengen. Bueno, doncs res, no? Acomiadem ja això o què? És el canal del Rockster, és el programa. Sí. Que té 30 viewers. No s'havia vist mai això aquí. És que el tio... Pues en una marató s'ha vist. O sigui, Multeja't, cabrón. L'únic cop que ho vaig veure... L'streamer de merda, petit, saps? O sigui, ha estat... L'únic cop que ho he vist, això, va ser jugant a la merda del Werewolf. Amb el Werewolf? Bueno, ja està, llavors ja... Li devien fer una raid al de GameSport Electronic i abans que marxessin tots va mirar-ho. Va veure que tenia tret. Em diu, vaya sobrana merda. I no me'n torna mai més. I aleshores va ser quan vaig començar a perdre viewers, tio, seguidors. Ja saps de qui és la culpa, tio. D'aquella merda de jocs, tio. Sí, ja acabem, Evix. Doncs vinga, dia 11, va, ho farem el dia 11. Gent, ens veiem. Ens veiem properament, ho sentim molt, Miró, tio. Vina't al següent i ho fem en un pim-pam, val? Però és que anem cuidat de temps, hem de menjar els panellets, hem de menjar els boniatos, hem de menjar les castanyes, tio. Gent, molt bona castanyada, molt bon Halloween. Gràcies a totes i a tots i a totis i ens veiem properament. Un salut, Pulga. Adéu. Un salut, Catajocs. Vale, adéu. No està assajat, això, Xuquem. Però el següent, el dia 11, és el canal del Catajocs, no? I el següent es farà en el directe al canal de Catajocs. Val? Així que ens veiem properament. Pau i amor i fins una altra, gent. Adéu!